final que ningú no ha fet la presentació. En tot cas, dius una mica res, quatre paraules. Primer de tot, doncs, com a tot en Lluís Martí de Rois, el Memorial Democràtic, parlo amb el Memorial i el seu director, que no ha pogut venir, el Pastor García Planas, però que ens hem curat i ens anima. I ens dona salutacions per a tothom. Venim a fer aquesta xerrada, bueno, aquest grup de xerrades sobre la Guerra Civil, en aquest cas, comarca de Tarragona. No és només Tarragona, si hem decidit que el Memorial feia temps que estava tancat, així reclòs de casa i que havia de sortir i vam decidir que aniríem, no vam començar amb les capitals, la setmana passada vam estar a Lleida, vam fer un cicle com aquest a Lleida, avui fem aquí a Tarragona, i el dia 20 d'abril ens anem a Girona a fer el mateix, amb historiadors locals, que t'expliquin, no la sola, no va, o la comarca, no va explicar ningú, sinó que els historiadors locals ens expliquen la història del seu territori, el més actualitzada possible, i que ens deixin aquest remunerar aquests 80 anys de la Guerra Civil. Unes jornades que seran pinzellades, ja veureu que està tot molt apretat, per tant, en temps lluny, de demanaria els ponents que hi ha alguns ja per aquí, que si no hi pensarem que li queda poquet, però que sàpiguen que aquestes jornades sortiran publicades, ho publicarem, probablement un sol volum, on es reunirà tot el volum de Lleida, que serà un sol volum que serà, no volem, unes 700-800 pàgines, serà un volum gros, i per tant aquí els autors també podran explicar molt més del que avui podran dir. Per part del Memorial, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a l'arxiu, en aquest cas a la Comissió de Tarragona, al seu director, al seu servei, a la Jordi Manquer, per haver-nos ofert aquest espai. El democràtic ha decidit afegir-se en totes aquelles que ja fa uns quants anys que estem fent en commemoració, aprofitem el final de la Guerra Civil per commemorar i per tornar a conèixer i a difondre tot el que va significar el període que va des de la República i del franquisme, passant per la Guerra Civil. I bé, jo, per la meva part, la meva ponència, com que també hi ha una mica d'entrada, ja entenc que hi ha moltes coses que les tocaran el president, que volia parlar bàsicament una mica era d'entrada de quines eren aquelles, em semblava una mica, són aquelles característiques pròpies de les comarques tarragonines, una mica diferenciadores d'altres comarques de Catalunya, i després sobretot em centraré en aquelles actuacions que es va fer des del govern de la Generalitat en l'àmbit de Tarragona, de les comarques tarragonines, sobretot de la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya, tot el que va fer en aquells primers mesos fins a arribar al seu moment. Bé, abans de tractar, com deia la Guerra Civil de les comarques tarragonines, cal tenir en compte que considerar tot el que és aquest conjunt de comarques tarragonines, de la demarcació de Tarragona o de província de Tarragona, per tant-ho tot com una unitat, doncs a vegades pot servir com a guerra. Pot servir quan ens referim a l'audiència provincial, és a dir, l'administració de justícia que s'estén uniformament per tota la província, per tant, sobretot per les comarques. També quan parlem de les funcions de la presó provincial, que també tenia un abast que englobava totes les comarques tarragonines, o bé quan parlem de la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, que també la seva autoritat s'estén per damunt de les comarques. Però això no serveix quan ens referim a una divisió territorial, econòmica i administrativa, és que la Generalitat ja havia dividit Catalunya en 9 regions en aquell moment i aquestes 10 comarques tarragonines es repartien en 3 regions, la regió tercera, la quarta i la quinta. Però també, a més d'aquestes divisions administratives, doncs, la història recent i la situació política i socioeconòmica que presenta cada una d'aquestes comarques, doncs, en ocasions és diferent una de les altres. No són el mateix les comarques del litoral que les comarques del litoral. Això és obvi. Però, a més, si anem en un context d'enfrontament bèl·lic, com el que va ser la Guerra Civil entre 1936 i 1939, òbviament que la situació geoestratègica d'aquestes comarques de Tarragona dins de Catalunya i dins d'Espanya serà un altre factor a considerar. En primer lloc,
les comarques de Tarragona, és una, o la província de Tarragona, compta amb una bona part del litoral mediterrani on es localitza el segon port de Catalunya en importància, el port de Tarragona. Un port des del qual, durant, des de l'inici de la guerra i fins a l'any 38, 1938, que no quedarà tot el tràfic marítim paralitzat a conseqüència dels bombardejos, doncs serà un punt importantíssim pel comerç tant d'exportació dels productes naturals de l'entorn rural de les comarques de la Tarragona i de la resta de les comarques, com per importar tot allò que feia mal. Tan important que fins i tot hi haurà, es crearà el Pont de Marsella, a càrrec de la Conselleria de Proveïment de l'Ajuntament de Tarragona, que està controlada per la CNT, i establiran un vincle o un nexe d'unió entre el port de Tarragona i el port de Marsella, a través del qual fins al maig del 37 arribaran a importar per la ciutat de Tarragona gairebé 5.000 tones de queviure, 18.000 tones seran reembarcades pel vestiment del País Basc, 2.400 pel Consell Municipal de Reus i 563 tones pel Consell General de Reus. És a dir, hi haurà una importància significativa de tot el que significava aquest port. Però, en un segon terme, també cal considerar que per totes aquestes comarques del litoral doncs passa tot el que és la comunicació, tant per carretera com per ferrocarril, entre València, Seu, la capital de la República, des de partir del mes de novembre, em sembla, del 36, i Barcelona. També hi haurà la línia perpendicular en aquestes comarques tarragonines del que significa l'abastiment de les línies del front. Perquè de bon punt sabem, que el front s'establirà a 50 quilòmetres de les Terres de l'Ebre, les comarques que toquen a les comarques d'Aragó, que és on ha triomfat el cop d'estat, i per tant també serà molt important tenir en compte aquesta línia de proveïment del front. I el nus ferroviari de Sant Vicent de Calders. Importantíssim també perquè era la comunicació ferroviària entre Madrid i Barcelona. Clar, amb tot això que estic exposant, és obvi que serà un dels objectius bàsics, centrals, de l'aviació de l'Alemanya nazi i de la Itàlia feixista que estaven a les bases aèries d'aquest port, mena de portaavions fixa que va esdevenir Mallorca. Aleshores, des de Mallorca, totes aquestes comarques del litoral, totes aquestes comarques tarragonines en les quals hi havia aquestes vies de comunicació importantíssima seran sistemàticament bombardejades a partir de l'estiu de 1937. Un altre aspecte diferenciador. Totes les comarques de Ponent, aquelles que he dit abans que estaven a 50 quilòmetres de la línia del front perquè limitaven amb dues de les tres províncies aragoneses on havia de triomfar el front, estan al costat de la zona de Catalunya que registra la més alta densitat de milicians anarquistes armats. La qual cosa, com veurem, us mantré breument també, també tindrà la seva repercussió pel que fa a la violència revolucionària registrada abans d'aquests fets d'anys. I en darrer terme tindrem que quan hi hagi la contraofensiva durant la primavera del 1938, després de l'intent fallit, o diguem-ne no reeixit, de l'ocupació per part de l'Agència Republicana de Terol, quan hi hagi l'avanç de les tropes franquistes, arribarà un moment en què tot el que serà el marge dret de l'Ebre, totes aquelles comarques tarragonines que estan en el marge dret de l'Ebre, quedaran ja en zona franquista, mentre que la resta, el marge esquerre, estaran en zona republicana. És a dir, a partir d'aquell moment, la primera quarta de les comarques tarragonines serà la segona línia de front. És a dir, seran unes comarques que el seu principal objectiu serà prioritari i absolut serà subministrar i proveir el front tant d'homes com de recursos. L'any
1936 les comarques tarragonines tenien 300, prop de 350.000 persones, la comarca del Tarragonès en tenia 52.000 i la ciutat de Tarragona 31.000 habitants. La presència industrial, ja va, doncs, de que era significativa a Reus i a Flix, la resta era agricultura, predominava bàsicament la petita i mitjana propietat de la terra, i a Tarragona sí que hi havia la importància de tota l'activitat comercial que girava al voltant del poble. Pel que fa a la situació política, Tarragona també tenia aquesta triple capitalitat, la capitalitat administrativa, que era capital de província, la capitalitat eclesiàstica, que era capital de l'arquebisbat, i la capital militar, hi havia el primer al Mansa. Aquí allò de que Tarragona era una ciutat de monges que eren funcionaris, perquè era triple capitalitat. Pel que fa a les eleccions de febrer del 1936, que és l'última referència que tenim del que va votar la gent abans del cop d'estat, dir que de la província de Tarragona, en el conjunt d'aquestes comarques tarragonines, el Front d'Esquerra va treure un 57% i el Front d'Ordre, és a dir, les dretes, un 42%. A la ciutat de Tarragona, les esquerres un 61,5% i les dretes un 38,5%. Però, a diferència de tota aquesta mitjana provincial, el que sí que cal esmentar és que a la Terra Alta van guanyar les dretes, el Front d'Ordre, per un 58%, i que a la comarca del Priorat gairebé empaten amb un 48%. És a dir, hi ha comarques en les quals el vot de dretes és no importantíssim, és gairebé majoritari. Com deia, em centraré bàsicament a assenyalar algunes de les principals actuacions que van dur a terme els dirigents republicans, en concret els dirigents de la Generalitat, sobretot des de la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya, que era la que tenia les competències. Això ja va començar abans del 19 de juliol. Hi havia de comissari Joaquim Fort, que havia substituït a l'anterior, el Lluís Coronés, que havia estat nomenat conseller d'Economia. Joaquim Fort, des del maig del 36, compaginava el càrrec d'alcalde de la ciutat de Tarragona amb el càrrec de comissari delegat de la comissaria de la Generalitat. Deia que el dia 16, ja uns dies abans del cop d'estat, Joaquim Fort ja el que farà serà posar-se en contacte amb el comandant militar de la plaça, el coronel Martínez Peñalver, i demanarà l'arrest domiciliari. És que no s'havia fet res per venir al cop, no, ja hi havia algunes actuacions, no? Aconseguirà que el comandant militar decreti l'arrest domiciliari de dos dels principals oficials més partidaris del cop d'estat, que a més un era feia d'enllaç amb els falangistes i l'altre feia d'enllaç amb els carlistes. Això el dia 16, el dia 17 hi haurà el funeral del Calvo Sotelo, hi ha l'església de Sant Francesc i també, per l'ordre, pel comissari delegat de la Generalitat, hi haurà la detenció de tres requeters que havien anat armats als voltants de l'església de Sant Francesc. Arribem al dia 19 i el dia 19, doncs, si l'èxit o el fracàs dels militars rebels de Catalunya, de cop d'estat, depenia del que havia de succeir a Barcelona, l'èxit o fracàs de la rebel·lió militar a les comarques de tarragonines es decidia a la ciutat de Tarragona, perquè era la seu on hi havia el regiment alemany en el 15, que tenia més de 750 soldats. El comandant militar de la plaça de les Hores era el Martínez Peñalver, feia dos mesos només que havia pres possessió del seu càrrec, el comandant militar, i fins i tot els propis partidaris de la rebel·lió havien dit que era una persona indecisa, mancada d'audàcia, de decisió, d'energia, que consideraven una persona bastant neutra. I d'aquí vindrà que estiguin tot el dia, aquell 19 de juliol, intentant convèncer primer, després pressionar i finalment amenaçar el coronel Martínez Peñalver perquè decretés la sortida dels soldats i decretessin el cop d'estat a la ciutat de Tarragona. Això finalment no passarà perquè els oficials prepublistes, que eren un terç més o menys de l'oficialitat del regiment, un altre terç serien partidaris del règim republicà
i el temps del mig eren neutres. Era a veure què passava, si guanyaven un o els altres, es decidiria. Deia que els partidaris del cop d'estat bàsicament el que controlaven i dominaven era la caixa de recursos, és a dir, unes oficines militars per administratives, sense tropa. En canvi, amb el que és el comandament de la tropa directa, no tenien tanta força. Finalment arribaran les ordres de... no les ordres, els missatges enviats aquell 19 de juliol cap a les 7 de la tarda del general Godet, que ja s'ha rendit davant del president de la Generalitat, Lluís Company, que ja és missatge radiat, en el qual manifesta la seva rendició, i a partir d'aquell moment el cop d'estat, o l'intent de dir que el cop d'estat de Tarragona ha fracassat, pot dir que ja no s'ha frustrat, no? Ja ha mort abans de néixer. Ara bé, una cosa és el cop d'estat dels militars que no acaba de tirar endavant, però el que sí que cal tenir en compte és que això el 19 de juliol era un diumenge, el dilluns 20 de juliol aquí a Tarragona es concentren prop d'entre 300 i 350 civils que provenen sobretot, són carlistes, la seva majoria, provenen de Valls, de Pla de Cabra, de Constantí, del Morell, de Solivella, de Tortosa, de Tivissa, i també hi ha uns quants falangistes de Reus que s'ajuntaran a Borrull, de Gans de Tarragona, són pocs els falangistes, però hi ha alguns. Clar, són 300-350 homes, alguns d'ells armats, que venen disposats a afegir-se als militars si surten al carrer. Òbviament, com que els militars no surten, alguns d'ells ja seran detinguts aquí a la ciutat, d'altres seran detinguts quan retornin als seus pobles pels noves autoritats, pels comitès militars antifeixistes que aniran creant a cada poble, però en tot cas eren uns militants i simpatitzants d'extrema dreta que, com recull el diari de Tarragona, deien així, no? Fins passejaven pels carrers en un pla altiu, ratador, com si volguessin donar entendre que la victòria ja era seva i que ens perdonaven del moment la vida. És a dir, si hagués triomfat el cop d'estat, aquests 350 haguessin sigut la primera força paramilitar que hagués exercit funcions policials o presoners, haguessin anat a detenir els dirigents republicans, sindicals, dels diferents partits polítics del republicà i segurament haguessin iniciat el seu procés repressiu com es va fer a Andalusia, a les Illes Balears o en altres indrets. El matí del dimarts 21 de juliol, procedent de Barcelona, arribarà a la ciutat ja Lluís Mestres, ja Joaquim Fort tornarà a retornar a les seves funcions d'alcalde. La situació obligava que hi hagués un comissari de full time dedicat a fer de comissari de delegat de la Generalitat. Arribarà Lluís Mestres Capdevila amb ordres precises. I una de les primeres ordres que emetrà serà concentrar a la ciutat a totes les forces d'ordre públic que hi havia repartides per les comarques de Tarragona. En aquest sentit, farà que a la caserna de Tarragona es concentrin 160 guàrdies civils i 60 carrers. És a dir, 220 efectius que estaven repartits per totes les comarques. Aquesta concentració a la ciutat permetrà que ràpidament en els pobles de les comarques i de les altres poblacions sorgeixin gairebé d'una manera espontània tots aquests comitès antifeixistes, comitès revolucionaris antifeixistes. Fins aquell dia 21 no s'havia disparat cap tret, al matí arriben Lluís Mestres, però a la tarda arriben uns camions plens de milicians anarcosindicalistes que encara venen calents de la lluita que hi ha hagut a Barcelona. Entren per la carretera de Barcelona i tal com entren per la carretera de Barcelona, a mà esquerra els hi queda el convent de Santa Clara i a mà dreta el garatge Panerès. Al garatge Panerès hi ha un sortidor de combustible, omple les garrafes, fan sortir les monges del convent i cala el foc al convent. Aquí és on comença la convulsió revolucionària d'aquells dies. Hi haurà gent que s'hi afegirà entusiàsticament, hi haurà gent que s'ho mirarà amb por, hi haurà gent que s'ho mirarà sense saber massa bé encara què significa tot això. Després, aquests mateixos milicians, amb algun element que reunim, aniran cap a la plaça del Vell,
obriran les portes de la presó provincial i deixaran sortir tots els presos no polítics, tots els presos comuns. Alguns d'ells s'afegiran ràpidament a les milícies que es miraran. També intentaran crear foc calar foc al convent del Carme, però els mateixos veïns ho duraran per por que no s'estengués el foc a les cases. Tanmateix, tot i que a Tarragona fins ara no hi ha hagut cap víctima mortal, estem ja el dia 22 de juliol, sí que hi ha dos llocs de les comarques tarragonines on es produeixen uns fets mortals. Un era el 22 de juliol, a Vilalta d'Altar, una població de la Terra Alta de 1.500 habitants, on va guanyar el front d'ordre, va guanyar les dretes. Aquí hi haurà 600 milicians armats de la TNT, del Vall d'Aragó, de Tortosa i de Mora d'Ebre, que es trobaven a Gandesa, i que els arriben els rumors que a Vilalba les dretes s'han sublevat. Van cap allà i quan entren a la plaça del poble, em sembla, o un dels carrers del poble, un dels abanderats de la columna és mort d'un tret que surt d'un balcó, i a partir d'aquí s'inicia un bany de sang que provoca 16 morts i que després, amb la repressió posterior, en cauran 24 més, és a dir, en total 30 víctimes mortals. El segon enfrontament serà la Conca de Barberà, Solivella, una altra població també de 1.500 habitants, on el front d'ordre també havia guanyat, però en aquest cas per pocs vots de diferència. Aquí els hi arribaran a Solivella rumors de que els colpistes que han triomfat a Saragossa estan venint cap a Catalunya i estan a punt d'arribar a Tàrrega i decideixen atrinxerar-se i fer-se forts amb alguns dels requetets dels carlistes que havien vingut a Tarragona per afegir-se a l'exèrcit. Alguns olivellencs que ja havien vingut. En el transcurs de poques hores es reuneixen al poble gairebé 40 camions de milicians armats que van a derrotar o a anorrear aquest intent de sublevació de dretes de Solivella i en tota aquesta lluita hi hauran 19 morts entre els veïns de la població i en la repressió posterior 17 més. En total 36 víctimes mortals. Solivella crec que és el poble de Catalunya que té el rècord de víctimes de la repressió en proporció a la població de tot Catalunya. I la Terra Alta crec que és la comarca la més alta també de l'Ebre. Bé, com a resposta al cap d'estat el que hi haurà serà un esclat d'una revolució obrera, com deia Josep Ternes, un terratrèmol social en el qual hi ha les noves forces radicals, polítiques i sindicals. El que voldran fer en aquesta revolució obrera no és defensar simplement l'establiment o la defensa d'un règim democràtic com era la Segona República, sinó que el que voldran ja és fer un canvi absolut de l'estructura social i del sistema econòmic. Continuant amb les actuacions de Lluís Mestre, el que farà ja el mateix dia 22 serà confiscar 200 fusells, es repartirà 100 per les patrulles de control dels milicians de Tarragona, 100 més per les patrulles de control dels milicians de Reus, i un cop tenia, com deia abans, totes aquestes forces d'ordre públic concentrades a la caserna de Tarragona, més els 750 soldats, el que farà serà ràpidament organitzar una columna d'expedició per anar cap al lloc on els colpistes havien triomfat, és a dir, cap a la Tarragona. 750 soldats, més 200 efectius per les forces d'ordre públic, més 1.000 milicians armats, que també no només els acompanyen, sinó que els vigilen. Perquè no només els fan marxar perquè vagin a lluitar per guanyar els comunistes, sinó també els fan marxar perquè en el fons no se n'acaben d'entrefiar de quina seria la seva actitud amb el transcurs dels dies i dels mesos. Aquesta columna, doncs, integrada que tindrà columna Tarragona, estarà integrada per 2.000 efectius, anirà en direcció al sud de Saragossa,
ocuparan l'Éfera, Montalbán, assetjaran Belchite i aquí es quedaran fins a l'estiu del 1937, és a dir, fins un any després s'estableix aquesta línia del poder. Però, a més d'enviar tota aquesta columna des de la comissaria delegada, Lluís Mestres no només fa això, sinó que ha de pensar en proveir aquesta columna. No hi ha en aquells moments un estat major ni una intendència organitzada que proveeixi les columnes enviades al front. És a dir, cada població, cada ciutat se les ha d'empescar per proveir els seus milicians i els seus soldats. Aleshores, Lluís Mestres demanarà des de Tarragona, al conseller de Finances, prop de 600.000 pessetes, en aquell moment doncs, era una quantitat important, per proveir durant els primers mesos en aquesta columna. Hi haurà també aportacions en espècies dels diferents comitès locals dels pobles de les comarques de Tarragonina, i també s'obriran subscripcions populars, s'obrirà un Eix Tarragona el mes de setembre, estem parlant del juliol d'agost, un moment després ja havia aconseguit aquesta subscripció 835.000 pessetes. Hi haurà una repressió que s'iniciarà en aquest moment, el primer que serà mort d'un tret serà una eclesiàstica a Tarragona, la plaça del Fòrum, dia, crec que el mateix dia 23 de juliol, i a partir d'aquell moment serà una repressió revolucionària centrada sobretot en els eclesiàstics, en els militars declaradament proconquistes i bona part d'aquells 350 que van venir a fer la primera drama civil favorable al cop d'estat. Però durant el mes de setembre tot això anirà canviant, i en aquelles comarques, com deia abans, que havia guanyat el front d'Ordre, la Terra Alta i el Priorat, com que prop d'ell hi havia la columna anarquista Fortí, hi haurà una incursió de 50 elements d'aquesta columna anarcosindicalista que es titulava la Brigada de la Mort, que pel seu pas per Gandesa deixaran 39 assassinats, pel falset 29 més, és a dir, amb l'objectiu sobretot de vèncer qualsevol resistència dels pagesos, dels petits i mitjans propietaris al que se'n deia la col·lectivització de l'Estat. A Tarragona també, en el mateix temps, hi haurà l'execució que el van a buscar a casa aquell mateix dia que els assassinaran aquella mateixa nit de 29 persones que són, ja no són ni d'extrema dreta, ni militars, ni eclesiàstics, són empresaris, això sí, de dretes, però empresaris, negociants, professions liberals, 29 persones que podríem dir una repressió de classe, no? De gent molt coneguda a la ciutat. Que això generarà, òbviament a partir d'aquí, unes queixes importantíssimes dintre dels propis partits i sindicats antifeixistes que cap amb el pas de poc temps ja conduirà cap a que tot això s'acord. No? L'excusa havia sigut la caiguda de Toledo i que va esportar un petard al carrer Adrià, segurament posat per alguns milicians, i amb aquesta excusa van anar a detenir aquests 29 persones conegudes rellevants, significatives de la societat tarragonina. El setembre va ser això i ja a finals d'aquest setembre ve a Tarragona primera vegada una comitiva integrada pel president del nou Consell de la Generalitat, Josep Tarradellas, i acompanyat de 5 consellers del nou govern d'unitat de la Generalitat. El Miquel Valdés del Suc, l'Andreu Guim del PUM, el Joan Fàbregas de la CNT i el Joan Domènech de la CNT. L'objecte oficial, com diu la premsa, era que aquesta visita era per pactar una mica quins havien de ser els preus dels productes agrícoles i ordenar el proveïment dels productes agrícoles. Això no el que diuen els diaris. Però, rere fons, el que se sap és que aquesta visita que pretenia era reformar d'una vegada per totes l'autoritat de la Generalitat, que s'acabessin tots aquests poders autònoms i automatitzats que hi havia per cada població i que s'acabés o es reconduís, si més no, aquesta repressió revolucionària incontrolada i que es reconduís cap a una injustícia revolucionària que havia de ser la dels tribunals populars.
El 9 d'octubre es decideix per decret de la Generalitat dissoldre tots aquests comitès antifeixistes i es decreta que s'han de reinstaurar els ajuntaments a tenir la mateixa proporcionalitat política i sindical que tenia el govern original. Bé, en tot aquest enfrontament polític i ideològic entre els diferents partits i sindicats antifeixistes, el que faran des de la comissaria delegada, així com la CNT, la FAI, el DSUC, el PUC, la UGT, és fer molts mítings públics. El que faran des de la comissaria delegada, és a dir, els homes d'Esquerra Republicana de Catalunya, serà sobretot centrar-se en els mitjans de propaganda i de comunicació. A Tarragona tindran el diari Llibertat, que tenia una tirada de 200 exemplars, i posen com a director Josep Requetens Jordà, que era conseller municipal d'Esquerra Republicana. Després també l'emissora la EAJ33 de Ràdio Tarragona, que s'havia inaugurat l'any 1933 i que allà començava la ràdio a ser un mitjà de comunicació important, serà intervinguda pel comissari de la Generalitat, com deia ell, a objecte que en tot moment aquest medi de discussió estigui degudament controlat i el servei directe d'aquesta comissaria. Serà anomenat Joan Llevadot, un home d'Esquerra Republicana, i s'establirà davant dels portes de la ràdio de l'emissora una guàrdia formada per forces d'ordre i de milícies antifeixistes. Així doncs, tenim que la ràdio i la premsa seran controlades, perdoneu que amb les diapositives estic amb la responsabilitat de banda. Aquesta sí que la volia començar perquè és un autobús de línia de Mont-roig-Reus i que es veu com la Guàrdia Civil estan saludant la gent congregada a la Rambla amb el puny alçat. Si no les menja, prou. I aquesta també és un altre autobús de línia de Santa Bàrbara de Tortosa, i aquest d'aquí al mig, aquest d'aquí, vestit de milicià, està davant del Banc d'Espanya. Vestit de milicià és l'alcalde de Tarragona, Joaquim Fort, que acompanyat de tots els també milicians d'Esquerra Republicana, se'n va al front a visitar la columna Tarragona i a portar. És a dir, el nexe entre la ciutat d'on parteix la columna i la columna sempre es manté durant aquests mesos. I aquesta és la visita que fa Tarradellas, Andreu Nin, Valdés, Tantell, que és Tarradellas, no? El Nin, que té l'Humà, Lluís Mestres, aquest és el comissari delegat de l'Ajuntament de Tarragona, i es reuneixen aquí la representació del govern de la Generalitat amb la representació del comitè antifeixista de la ciutat. Ocupen la ràdio i la premsa, i una altra de les coses que també faran en aquest intent del que s'ha dit governar la revolució per part dels homes d'Esquerra Republicana que estan a les institucions, serà d'una manera més o menys intensa controlar tot el que és el sector públic de l'economia, és a dir, nomenar delegats interventors, sobretot de la Generalitat, sobretot al Banc d'Espanya, a la factoria de la Cansa, a la Tabacalera, a la Junta d'Obres del Port. Serà el propi Lluís Mestres el que assumirà la intervenció de tota la Junta d'Obres del Port. També des de bon començament i enmig de tota aquella febre incautadora, perquè cada partit i cada sindicat es dedicarà a ocupar o confiscar els immobles més importants i emblemàtics de la Rambla, el que farà Lluís Mestres serà ocupar o confiscar tots els edificis ocupats per escoles i convents religiosos per destinar-los a serveis públics. També tindran mesures d'urgència, sobretot pel que feia a l'atenció als més necessitats, les germanetes dels pobres, l'asil de menors de Sant Josep, l'associació La Gota de Llet, l'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, que passarà a ser l'Hospital General de les Comarques de Tarragona, l'establiment benèfic vinculat a l'arquebisbat l'Obra Via de Montserrat i l'edifici del Sender. També l'atenció als més necessitats serà o s'adreçarà, hi haurà un esforç important sobretot el que va significar el fenomen dels refugiats. Pensem que a partir
partir de l'octubre de 1936 ja arriben els primers 200 primers nanos de refugiats de, que provenen dels barris perifèrics del Madrid a Sarrià, primer són portats al laboratori de la Sabinosa, centre local de la primera brigada davant de casa de Quadres, els nanos de Madrid que primer seran repartits a la primer sala, els posaran al laboratori de la Sabinosa i després seran repartits en cases del centre. Però a finals de 1936 ja hi havia 3.000 refugiats, no només nanos, era el Tarragona, 1.700 evacuats de Màlaga i Algeria, arribaran a un vaixell que diu Ciutat de Barcelona, és a dir, arribarà un moment, fins i tot ja cap a l'estiu del 38, que a Tarragona hi haurà uns 9.000 refugiats. A la ciutat, 9.000 refugiats, fins i tot vivien en els refugis antiaeris. Després, per apaivagar una altra de les qüestions importants sobre les que centrarà la seva actuació al comissari delegat, serà apaivagar l'atur forçós. Estem en un moment de convulsió revolucionària, de que no hi ha forces d'ordre públic per controlar la situació, que els milicians van armats pel carrer amunt i avall, i només fa falta que hi hagi un 10% de congrés que tenien atur forçós. Aleshores, per atendre tant les peticions dels sindicats de donar feina a aquesta gent, com també per tenir-los enquadrats i assegurar una mica l'ordre públic, s'iniciaran des de la comissaria delegada una sèrie d'obres públiques. Una serà, com descriu aquesta fotografia, el camp d'aviació de la Pineda. L'altra serà el desenconament del convent de Santa Clara. I també es faran obres de l'arranjament de l'Hospital de Sants. En total, arribaran a donar feina a 755 treballadors que estaven en el grup. Això, junt amb l'Ajuntament de Tarragona, que també farà obres públiques pel decorat, intentaran controlar tota aquesta situació. I ja per acabar, només l'última actuació, també de bon començament, que es projectarà des de la Generalitat, serà el Consell de l'Escola Nova Unificada. Penseu que el cop d'estat és el juliol, el setembre de començar el curs, i a més dels 1.300 nens i nenes que no tenien plaça escolar, que no tenien lloc per anar a l'escola, s'hi afegien ara tots aquells que anaven a escoles religioses. Els religiosos ja no hi són, han desaparegut, s'afegeixen en tots aquests. El problema escolar era realment. El CENU, el Consell de l'Escola Nova Unificada, començarà a regular edificis, nous equipaments, noves escoles, nomenarà nous mestres i mestresses i al final de la guerra gairebé aconsegueixen l'escolarització total de tots els infants de la ciutat. Bé, la resta de coses em sembla que ja, com que els diferents ponents heu d'anar tocant alguns aspectes concrets de bombardejos, avui som els propers del dia de Catalunya. Doctor de la Universitat de Rovira i Virgili, investigat sobre moviments socials a la Catalunya contemporània, en el de l'antic règim de Catalunya, la Catalunya Espanya al segle XIX, la revolució contra la revolució al segle XIX, Europa, la segona república, la Grècia espanyola, els primers anys del franquisme i la lluita per la democràcia. Bé, ja hi ha un lloc de tot, eh? Té nombrosos llibres i articles publicats relacionats amb aquests temes enfocats a les comarques tarragonines, i per esmentar-ne uns, relacionats amb el bombardeig, que és la xerrada que ens farà tot seguit, aquest atac i defensa de la Reguarda, els bombardeig franquistes de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, 1937-1939, i el Penedès de les bombes, el Penedès, més Penedès, Garraf, fruit d'un setge aeri, 1937-1939, entre altres. Moltes gràcies, Ramon, per haver acceptat la nostra invitació i... Sí. Bé, tal com s'ha comentat, ja he parlat sobre els bombardeigs. El que comentaré avui és el resultat d'una investigació que vam fer junt amb el David Píniguer ja fa uns 3 anys, pràcticament. I per tant, una síntesi una mica de les conclusions i de les coses que vam estendre. La primera qüestió és que això dels bombardejos, malgrat que va passar fa 80 anys, encara és un tema d'actualitat. En aquests moments hi ha un judici obert a la...
justícia de Catalunya sobre els bombardejos italians sobre Barcelona. És un tema que encara avui en dia s'està parlant i s'està buscant informació. Per contextualitzar una mica el tema dels bombardejos, penso que hem de tenir en compte dos conceptes. Un és el de la guerra total i un altre és el de la guerra aèria. Són dos conceptes que es posen en pràctica per primera vegada, de forma sistemàtica, de forma continuada, durant la Guerra Civil Espanyola. El concepte de guerra total, fonamentalment, el que diu és que quan un país entri en guerra, tots els seus habitants, tota la seva producció, tota la seva economia estarà en guerra. Per tant, aquella diferència entre un front i una rereguarda, entre un soldat i un civil, se desapareix a partir d'aquest moment. I, de fet, la Guerra Civil Espanyola és la primera, la Segona Guerra Mundial. I la guerra entre el japonès i la Indochina és una altra, entre japonès i xinus, xinesos, però ja a partir de la Segona Guerra Mundial això serà un sistema fins avui en dia on veiem que aquesta diferència entre front i rereguarda no existeix. Bé, però per poder fer una guerra total falta una eina. I aquesta eina és l'aviació militar. L'aviació militar experimenta durant els anys 20, fonamentalment, uns avanços tecnològics molt importants. I és aquesta aviació militar la que permet portar la guerra a la rereguarda, portar la guerra a centenars de quilòmetres d'on està el front, on hi ha els soldats, on hi ha els tancs, on hi ha pròpiament el combat. Per tant, aquest és el context en el qual hem de situar els bombardejos durant la Guerra Civil a Catalunya, a França i a Catalunya. Quan jo vaig posar a investigar això, pensava que sobre aquest tema dels bombardejos no hi havia massa informació, i la veritat és que si rasquem trobem moltes fonts d'informació que cal creuar per intentar arribar una precisió dels bombardejos, dels danys, dels sistemes d'atac, sistemes de defensa i de les conseqüències que van tenir. No? Per exemple, sovint trobem en les llibretes particulars d'anotacions de gent durant la guerra referències als bombardejos. Teníem, fins fa poc, que ara en tenim alguns, però cops, cada vegada, testimonis que o bé van patir els bombardejos o bé hi van participar perquè formaven part de l'aviació republicana, l'aviació franquista, o el que fos. Tenim una eina encara important, una part de la història la tenim enterrada sota terra. Per tant, les prospeccions arqueològiques encara ens poden donar algunes informacions, ajudar a precisar determinats aspectes relacionats amb la guerra civil. Per exemple, hi ha molts refugis, sobretot en zones rurals, que avui en dia estan sota vinyes o sota camps de sembrats, però l'arqueologia ens permet, com dic, localitzar-los. La premsa, evidentment, els bombardejos van ser un tema estrella de la premsa de l'època i, per tant, constantment es donen referències no solament dels bombardejos, sinó del que fa la població o el que fa una determinada ciutat per protegir-se d'aquests bombardejos. I tenim tota una documentació oficial que és més nombrosa del que ens puguem pensar en els arxius locals, municipals, o els arxius estatals, o els arxius nacionals, o també en arxius estrangers, no? Sobretot els arxius italians en aquest aspecte són molt importants per conèixer els bombardejos. Aquí hi ha una mostra de la informació dels italians que en aquests moments eren, sense cap mena de dubte, els que disposaven d'una aviació militar més ben preparada, fins i tot que els alemanys o els americans. En aquest moment, a l'inici de la Guerra Civil Espanyola, és un aspecte important. Perquè els italians, es parla molt de la Gioconda, es parla molt dels alemanys, si van venir a fer proves, etc. Però els italians eren els que sistemàticament fotografiaven tots els bombardejos que feien i després, quan les seves tropes de terra, l'infanteria, entraven en un poble, miraven els efectes dels bombardejos. Per tant, són els que van estudiar més i millor els bombardejos, els seus efectes, les condicions, etc. I això ens ha donat, doncs, que hagin deixat tota una sèrie de documentació que avui ens permet conèixer pràcticament al detall els bombardejos que hi va haver, en aquest cas, doncs, sobre les comarques de Tarragona, que és el que avui ens interessa aquí. Aquí tenen vostès, per exemple, un informe sobre un bombardeig sobre Reus, es diu fins i tot els avions que van participar, els pilots que anaven dintre, el temps que feia, l'alçada que volaven, les bombes que van tirar, exactament tota la informació detallada que volem tenir sobre tots i cada un dels bombardejos.
quan nosaltres creuem aquesta informació dels que ho bombardejaven i dels que van patir els bombardejos, doncs tenim la informació completa de tot el, procés, fotografies, com els deia, de cada un dels bombardejos. Això és una fotografia aèria, un bombardeig sobre Tarragona, un que van tocar el dipòsit de la capsa, el dipòsit de la capsa en un lloc estratègic on s'acumulaven moltes tones de petroli, moltes tones de petroli, i en un dels bombardejos doncs, va tocar i va estar cremant durant pràcticament una setmana i el foc es veia des de bombardejos, aquí veiem les bombes com calen, no surten de l'avió, sobre el port de Tarragona, abans s'ha comentat, un tema estratègic per l'economia catalana i per la defensa de Catalunya, doncs que va ser un objectiu constant dels bombardejos aèris, també. La ciutat de Reus, on es fabricaven, es muntaven els policafòfiquins, els xatos, els avions de caça, o una part dels avions de caça de la República, i que també va ser constantment bombardejada, en aquest cas en un bombardeig que travessa pràcticament tota la ciutat just pel mig. Bé, la història dels bombardejos a Catalunya i a Tarragona comença a Mallorca. S'ha comentat abans, ho ha comentat el Jordi, Mallorca queda en mans dels aixecats, dels feixistes, en mans dels franquistes, Mallorca queda en mans dels republicans, i això fa que des de Catalunya hi hagi una gran preocupació, perquè Mallorca està molt a prop de la costa catalana, i es tem que des de Mallorca es pugui organitzar algun atac o una invasió de Catalunya. El govern de Madrid no ho veu tan perillós, però en tot cas des de Catalunya i València s'organitza una expedició comandada pel capità Bayo, que intenta recuperar Mallorca, arriben a Mallorca, entren a Mallorca, però precisament la primera ajuda que té l'exèrcit franquista de l'aviació legionària italiana serà per desfer aquest desembarcament, per atacar aquestes tropes al cap de pont que havien establert i, per tant, fer tornar aquests vaixells amb presoners, víctimes, etc., però fer tornar els que havien quedat en vida, que s'havien pogut salvar cap a Barcelona. Per tant, Mallorca quedarà com un espai ocupat pels franquistes. Aquesta expedició, tal com els he dit, va ser derrotada d'alguna manera gràcies a aquests tres avions que avui a S-81 que va enviar a Mussolini i que van permetre, doncs... Això que volia dir? Això volia dir que Catalunya no tenia només un front, que era el front d'Aragó, que era el visible, on anaven els milicians, com he comentat abans, sinó que li apareixia un segon front, que era el front d'Oles, el front de la Mediterrània. En un principi, des de Catalunya es pensava que aquest front seria un front naval, és a dir, que els perills vindrien per mar, ja fos per bombardejos des del mar o per un possible desembarcament de les tropes franquistes a la costa catalana. Com podem veure en aquest mapa, el perill no va venir finalment per mar, o fonamentalment per mar, sinó que va venir per l'aire. Els avions estaven a una hora aproximadament de qualsevol punt de la costa catalana, tot i que des de Mallorca es va atacar des de Port Bou que ens enviria, tota la costa mediterrània. Però, repeteixo, l'estiu de 1936 la principal preocupació era un desembarcament o un atac marítim. Per això la Generalitat va organitzar tot un sistema de defensa de dalt a baix de la costa catalana amb nius de metralladores, búnkers, etc., i per intentar defensar o aturar momentàriament un possible desembarcament, un possible atac des del mar, i això es va fer relativament en poc temps, en pocs recursos, però es va dotar. De fet, avui en dia encara, si tornem per determinats llocs de la platja, sobretot les zones més urbanitzades, evidentment encara trobem restes de búnquers, de refrigeradora, etc. I de fet, el primer bombardeig sobre les comarques de Tarragona va ser un bombardeig per mar, que es va canonejar al port de Tarragona, precisament el dia 26 de desembre de 1936. És el primer bombardeig, en aquest cas naval, sobre algun punt de les comarques de Tarragona. Però per què Catalunya o les comarques de Tarragona
eren importants perquè l'exèrcit franquista que tenia uns altres fronts havia de tombar-se per Catalunya. Per diverses raons. Una se n'ha apuntat abans. Catalunya era un lloc estratègic d'arribada de recursos, de queviures, de material, d'armes, etc. que podia arribar a Europa, podia arribar per mar, a la zona republicana i des de Catalunya distribuir-se a la resta del país. A Catalunya era, i serà cada vegada més amb el pas del temps, el principal centre industrial de la República. Per tant, les fàbriques de guerra, fonamentalment, estaran concentrades a Catalunya i les centrals elèctriques. Catalunya disposa d'un sistema de comunicacions marítim, de ferrocarril, etc., que permet distribuir els productes que arribin d'una forma més o menys ràpida. I amb el temps, Catalunya acabarà sent la capital de la República. És a dir, a l'alçada del 1938, Catalunya hi haurà el govern de la Generalitat, el govern basc i el govern espanyol de la República. Per tant, és el centre polític de la República. Aquí tenen uns mapes fets per la pròpia aviació italiana, on ells van marcar els seus objectius i les bombes, que els atacs que van fer sobre diferents punts de la costa catalana i de la costa mediterrània espanyola, que com volen veure, doncs, abasten, el que deia abans, des de Port Bou fins a Almeria, i tenim com a centre bàsic Menorca. Clar, els bombardejos necessitaven avions per poder-se fer, necessitaven una plataforma, portaavions, que era Mallorca, però necessitaven informació. Necessitaven informació per saber on s'havia de bombardejar. I aquesta feina la feia el Servei d'Espionatge Franquista, que a Catalunya doncs, tenia una bona xarxa d'informadors, informaven doncs, que a l'antiga escola del treball de Reus fabricaven avions, que al dipòsit de la Cansa hi havia molts litres de petroli, que el port de... En fi, informaven de tot això. No? Aquesta és una informació que encara avui en dia podem trobar, informes de l'espionatge franquista i mapes com aquest de Reus on s'assenyala el lloc on es fabricaven aquests avions republicans, els fabricants por i instant. Bé, espionatge que també feien en menys mesura els alemanys, per exemple aquest és el camp d'aviació de Valls, és una fotografia aèria feta pels alemanys, amb informació dels avions, del que estava al refugi, del que estava a la caseta, etcètera, etcètera, amb precisió, amb la traducció en castellà al costat. Bé, quins van ser els protagonistes dels bombardejos sobre les comarques de Tarragona? Primer de tot aquest, Savoia S-81, un bombarder potent, relativament lleuger per la seva capacitat, però que va ser ràpidament superat per la veritable bèstia italiana d'aquell moment, que era una veritable fortalesa volant, que era el Savoia S-79, que era el bombarder més perfecte a l'estat de 1937 que hi havia en el món. Estava molt ben defensat, era molt difícil poder-lo atacar amb aviació de caça, volava 4.000 metres, entre 4.000 i 5.000 metres d'alçada, lluny de l'alcanç de les pròpies defenses antiaèries, etc. Per tant, aquest va ser un dels principals protagonistes i el més mortífer dels atacs aèris sobre les comarques de Tarragona. Llançava bombes com aquesta, de 150 quilos, normalment eren de 100 o 150 quilos, però també fan anys de bombes de 250 quilos com l'aigua que tenen aquí. Després hi va haver un altre avió important, no tant pel nombre de morts que va fer, però sí per l'angoixa que creava. És el de la Legió Còndor, que també estava a Mallorca, en aquest cas a Pollença. És un hidroavió, és un hidroavió que sortia quan es feia de nit de Pollença, sobrevolava el Mediterrani, arribava de Batlleira de nit a la costa catalana i atacava el que li sortia. Si un tren, si uns cotxes, si... Bueno, i fonamentalment l'avantatge que tenia és que podia baixar molt avall, podia parar els motors i sobrevolar, per tant no era perceptible,
quan volava baix podia volar 150 metres i per tant els seus objectius localitzar-los relativament fàcil. Repeteixo, no va causar moltes víctimes, però sí que va ser un perill constant. De fet, la gent més gran ha sentit a parlar de la Papa. La Papa no és aquest avió, però sí és el que la gent va identificar com la Papa, però no tal ni aquest. Era un avió que volava molt baix i feia un determinat soroll. La gent el coneixia com a Sabatetes, això que porta a l'hidroavió, com l'Isidro, diferents noms populars. Els alemanys afegiran els bombardejos de caça ja més importants des de la península, però això ja serà a les alçades finals del 31, començaments del 39, i provaran sobretot un avió que serà important al Segona Guerra Mundial, que és l'Stuka, que és un avió de bombardeig lleuger, però amb molta precisió perquè bombardeja amb detalls. El primer bombardeig aeri sobre les comarques de Tarragona és sobre Flix, sobre la indústria química de Flix. És un bombardeig que es produeix la nit del 23 o 24 de febrer de 1937 i que no té com a protagonista l'aviació de Mallorca, sinó l'aviació de la península. Bombardeja aquest objectiu després d'arribar a un cert acord amb els alemanys, que eren els propietaris de la fàbrica, que sí que el bombardeig. Aquí tenen els atacants, però massa sovint parlem només dels bombardejos i dels atacants i no parlem de l'enorme esforç que va fer el país, que va fer la ciutadania, que va fer l'administració, que va fer l'exèrcit per protegir-se dels bombardejos, per defensar-se dels bombardejos. I cal dir que, com que no hi havia cap experiència anterior, es va haver d'innovar. En aquest aspecte, Catalunya, la Catalunya republicana, va fer una aportació molt important als sistemes de defensa antiaèries. Prova d'això és que durant la Segona Guerra Mundial moltes de les coses que es van provar a Catalunya doncs es van continuar o bé desenvolupant o bé aplicant, altres ja es van deixar com massa endarrerides. En qualsevol cas, la defensa es va organitzar entre defensa activa, que tocava l'exèrcit, i l'objectiu fonamental era evitar que els avions bombardegessin. Per això teníem l'artilleria i teníem la nostra aviació. I la defensa passiva, que era que en cas de bombardeig protegir la població. L'element que coneixem més de la defensa passiva són els refugis. Però no és l'únic, ni és el més important. Però és el que coneixem més. Per què? Perquè un refugi per ell mateix no garanteix res. La gent s'ha d'organitzar per anar al refugi. La gent s'ha d'organitzar per fabricar el refugi. Hi ha d'haver un sistema d'alarmes. Hi ha d'haver un sistema de sanitat, hi ha d'haver un sistema de bombers, hi ha d'haver un sistema de desenvolupament, hi ha d'haver moltes coses perquè el refugi pugui complir la seva funció. Per tant, simplement quedin ara amb l'idea que la defensa passiva és molt més que el refugi. Bé, passem d'això. Sí que comentar, clar, un dels principals problemes que tenia la República per defensar les ciutats dels bombardejos era que no existia el radar. Per tant, només hi havia dos sistemes per localitzar un avió que venia, la fluïda i la vista. I la vista, quan tinguem llarga vista, és l'avió que surt arriba, i l'oïda, malgrat que tinguem unes trompetes com aquestes, que són el localitzador, arriba fins on arriba. Això és l'antecedent del radar. Això és una innovació de Catalunya. La Generalitat de Catalunya va tirar endavant aquest projecte del fonal localitzador i unes trompetes que s'orientaven en funció del soroll, i això permetia veure la direcció de l'avió i calcular més o menys, no seria càlcul, la distància que estava. Bé, va ajudar. Això és l'antecedent de l'antecedent del fonolocalitzador, que està a una de les torres de la catedral de Tarragona. Encara hi és, no l'han baixat. Que servia per captar el soroll dels avions. Els projectors, els sistemes de vigia, l'artilleria, l'aviació, sistema de defensa passiva, no ens entretenim, propaganda perquè la gent sapigués què havia de fer quan hi havia un bombardeig, com havia de comportar-se, sistema d'alarmes, en aquest cas el sistema d'alarmes de Tarragona, a partir d'una senyal central es reproduïa en altres punts, a partir d'un senyal que es donava des de la catedral es repartia en altres punts perquè arribés a tota la ciutat, el sistema d'alarmes,
tot el sistema de construcció de refugis. Hem de pensar que tant a Reus com a Tarragona com a Tortosa, a l'alçada de l'estiu de 1938, hi ha refugis suficients per encabir tota la població que hi ha en aquests moments a la ciutat. Una part de la població marcada, no? Però dels que hi ha a la ciutat, que és les 3-4 parts, tenen possibilitat d'anar a un refugi. Per tant, en pràcticament un any i mig es fa una tasca immensa de construcció de refugis. Aquí hi ha la localització dels refugis de Reus, aquí hi ha la descripció dels refugis de Tarragona, que aixecarem durant les il·lustracions de l'article. Aquest és un refugi construït a Flix. Aquest és el de Cambrils. Aquests són particulars que la gent es feia a casa, aprofitant un celler, aprofitant un pou, aprofitant el que podien. I bé, en aquest esquema tenen els avions que van atacar les 10 comarques de Tarragona, que no ho veig, s'entén, no? I les intervencions que van tenir. Fonamentalment es tracta del Savoy S-79 i del Henkel S-59, que hem comentat abans, són els que protagonitzaven una majoria de bombardejos. Ciutats principalment atacades o bombardejades, Amposta. Aquí tenen una imatge captada per la pròpia aviació italiana, amb el pont d'Amposta ja tirat a terra. 28 atacs aèris. L'Ampolla, 46 atacs aèris. Cambrils, 51 atacs aèris. El Coll de Balaguer, l'Hospitalet de l'Infant, un lloc estratègic de defensa, de part de comunicació, 58 atacs aèris. Tortosa, 82 atacs aèris. Aquí veuen també els ponts de Tortosa, que ja estan a terra, i l'Aldea, de Tortosa, 36 atacs aèris. Reus, 100 atacs aèris. L'estació Sant Vicenç de Calders, abans s'ha comentat, lloc estratègic de comunicació ferroviària, 121 atacs aèris. El Vendrell i Calafell, que estan just al costat, 37 i 30 atacs aèris. Tarragona, 176 atacs aèris. Per tant, estem parlant d'un volum important d'atacs aèris. Però no va acabar aquí. Quan, a partir del 15 de gener de 1939, les tropes franquistes ocupen Tarragona i una corrua de refugiats es dirigeix cap a Barcelona i cap a la frontera, que va aparèixer un reportatge en Robert Capa, doncs tots aquests refugiats que van cap a Tarragona també són atacats per l'aviació italiana i l'aviació alemanya, en aquest cas, aquesta imatge és al costat de l'Arbós, al Baix Penedès, doncs, sobre una columna de refugiats que marxaven als atacs a l'aviació. Bueno, això és un resum en detall. Nosaltres hem realitzat 1.318 atacs aèrics a les 10 comarques de Tarragona i de l'Ebre, que van causar 1.107 morts que no els hagin pogut documentar. Bé, això és una imatge del nostre llibre, el nombre de bombardejos i el nombre de víctimes. Sempre estem parlant de quan aquestes comarques eren rereguarda, no de quan hi havia el front. Un cop hi ha el front, nosaltres ja no ho fem, el front és una altra història. És a dir, el Montsià abans de ser ocupat per franquistes, etcètera. Bé, aquí tenen els pobles, els municipis que van ser més bombardejats, aquests 17 ciutats de les comarques de Tarragona van patir el 60% dels bombardejos i van tenir el 90% de les ciutats. És a dir, els bombardejos es van concentrar en determinades ciutats, sobretot situades al litoral i menys en una mesura al preu litoral. Les víctimes, a part dels 1.100 morts que hem dit abans, 1.346 ferits que nosaltres vagin localitzar, el 70% dels quals eren veïns dels pobles. Un 10% transeúns, és a dir, gent que passava, un 12% refugiats, els que s'ha parlat abans del Jordi, i només un 8% militars. I per edats, doncs bé, aquí tenen una distribució per edats, nens de menys de 10 anys, joves entre 11 i 20 anys, adults, gent de 65 anys, és a dir, va afectar pràcticament
60%, 61% eren homes i 39% eren dones. Aquesta és una imatge de Tarragona, de víctimes de bombardeig a Tarragona. Uns nens que van morir i que com un parella, els enginyers de la Junta de Defensa de la Ciutat de Catalunya va venir a fer un reportatge a Tarragona i va fer un reportatge. Bé, aquí hi ha una gràfica que la comentarem més endavant. En tot cas, el que poden veure és com els atacs aèris van augmentar progressivament des que comença fins a l'hivern del 36-38. En canvi, el nombre de víctimes no sempre augmenta la mateixa proporció. Aquí tenen el nombre de bombes. Vam dedicar a comptar les bombes que es van llançar. Més de 5.200 bombes. Estem parlant de la ciutat de Tarragona, que va causar 241 morts, que nosaltres hem pogut documentar. Però, si vostès es fixen, a mesura que cauen més bombes, hi ha menys morts. Això què vol dir? Això vol dir que el sistema de defensa, sobretot passiva, funciona. Si ens llencen més bombes, però mora menys gent. Vol dir que la gent està més protegida. D'aquí la importància i la insistència que faig en estudiar aquests temes de defensa activa i defensa passiva, perquè va evitar milers i milers de víctimes a Catalunya, sobretot a les ciutats. Aquí en aquest gràfic poden veure això, com el nombre de bombardejos o d'atacs aèris, que és el blau, va pujant, i en canvi arriba un moment que el nombre de víctimes va baixar. Bé, per anar acabant, tots els testimonis del bombardeig ens expliquen més o menys el mateix. El bombardeig es produeix en un moment. El problema és que es viu les altres 23 hores del dia amb angoixa, pensant que el bombardeig, perquè clar, el bombardeig no és una hora, pot ser el matí, pot ser el temps, pot ser el migdia, no sabem mai quan vindrà. I quan hi ha el bombardeig, no sabem on està el nostre pare, el nostre fill, la nostra germana, la nostra dona. Per tant, es viu en una situació permanent d'angoixa, un problema psicològic que acaba desajustant el funcionament normal de la societat. En cas de Reus, segons els informes dels propis franquistes, després de la guerra, 330 cases destruïdes i 646 malmeses. Després dels bombardejos. Això ho va recollir l'Ovidi Virgili en un dels articles, però després està confirmat pels propis informes del col·legi d'arquitectes, que s'ha de dir, o el col·legi no. De propietat urbana. Bé, aquí tenen les zones afectades pels bombardejos de Reus, aquí tenen les zones bombardejades de Tarragona, pràcticament tota la ciutat, i bé, acabo amb aquestes paraules de Rovira i Virgili. Rovira i Virgili va estar, com a persona del territori, constantment informant a través de la humanitat del que passava i dels bombardejos sobre Tarragona, i ell sempre intentava acabar amb aquesta voluntat de resistència. No? Com els ciutadans de Tarragona, de Reus, de Tortosa, de Cambrils, etc., malgrat els bombardejos, van mantenir fins pràcticament al final una moral alta de resistència. Aquí tenen vostès una fotografia evidentment preparada, però que intenta mostrar aquestes dones i aquests nens que han patit els bombardejos de Tarragona, que ara tenen ganes de lluitar. I per altra banda, una altra cosa poc coneguda i poc coneguda, no? L'esforç que va fer la Generalitat de Catalunya per protegir dels bombardejos franquistes les esglésies, en aquest cas la catedral. La catedral de Tarragona. Una gràcia. Sobre les qüestions de memòria que són fonamentals. Bé, la Batalla de l'Ebre
és una batalla que el menys important és la qüestió militar. És a dir, el que interessa en la batalla de l'Ebre és demostrar que l'Exèrcit Popular de la República té capacitat militar per continuar la guerra. Això, quan jo ho explicava, hi havia gent de la Vivaldeva del Pedro Vius, me diuen, què mos estàs explicant, tio? Nosaltres vam aguantar bombardejos, vam aguantar tal, ens vam ferir, ens vam matar, ens vam portar a l'hospital, ens vam portar a l'hospital. Això és així, entre altres raons, perquè la batalla de l'Ebre, la República l'organitza després de la desbandada de l'Aragó. La desbandada de l'Aragó és un trencament de les línies per tres llocs del front i, per tant, ja s'ha republicat. S'ha de obligat a retirar-se sense capacitat de combat. De fet, una de les coses que més va impressionar va ser l'arxiu Rojo, que està a l'Arxiu Històric Nacional de Madrid, quan tu agafes la batalla d'Aragó, te dones compte com hi ha molta informació de que els soldats maten els oficials. Els oficials els obliguen a plantar, a fer línia, a intentar amortiguar l'avanç dels franquistes sobre Catalunya i els soldats presos de pànic maten els oficials. De fet, el meu pare va estar al front d'Aragó i ella ha explicat que a Catalunya no hi havia cap exèrcit, l'únic exèrcit que hi havia era el que estava en línia d'Aragó, que eren les quintes que havien mobilitzat, i que per tant, quan a ell el van ferir, va estar en un hospital i després se'n va anar a casa i esperar que tranquil·lament a casa s'acabés la guerra. Van passar un mes i la guerra no s'havia acabat i per tant, amb molta por perquè no tenia justificació per estar tant temps a casa, però ho va fer bé. Bueno, en qualsevol cas, el que és important de la desbandada d'Aragó és que Franco, inexplicablement, en contra del que li demana Iagüe, del que li demana Kindelan, el cap de la Força Aèria Republicana o cap del cos de Jacek Marroquí, que li demanava ell que ataqués Catalunya. Perquè des de l'abril, de quan se produís la desbandada de l'Aragó, al Segre s'havien col·locat dos caps de pont. I per tant, era molt fàcil que els franquistes passessin a Catalunya sense cap problema i a Catalunya no hi havia cap exèrcit organitzat. I per tant, com va passar a quan els franquistes ocupen Catalunya, la guerra es va acabar. Per tant, la guerra s'hagués acabat abans. Aquesta és una qüestió que és fonamental. Per què Franco no fa el que semblava més lògic que pogués fer? Però no ho fa, segons la interpretació de Preston i l'altra gent, és que Franco sap que té concentrat en un espai que no té cap valor estratègic, perquè a l'Ebre només hi havia una indústria important, que era la indústria química de Flix, que el bombardeixen el 23 de febrer del 37 i s'acaba la producció química, i per tant és un territori que no té cap valor estratègic ni té cap valor econòmic. La República utilitza aquests 250 quilòmetres quadrats que hi ha a la riba dreta del riu, els utilitza bàsicament perquè la República té molt poca aviació, la poca aviació que té la té concentrada a València, on els franquistes, després de la desbandada d'Aragó i lloc d'anar a Catalunya, han anat a València, i aquesta poca aviació que tenen, la República no la trau de València perquè no sap si Franco reemprendrà una altra vegada l'ofensiva sobre València. I per tant, el territori que ell no coneixia, perquè la República havia fet un assaig d'estat major al Priorat i a l'Ebre, i sabien que aquella zona és una zona de falsos plans, que és molt fàcil fortificar, és molt fàcil defensar. Com que no van poder assaltar la part dreta de l'ofensiva, el que van fer a continuació va ser atacar la part esquerra. A veure si teníem això. La part esquerra era important perquè hi ha el camí de Vidalba dels Arcs, que és un camí que surt de Vidalba dels Arcs i arriba a la batalla. I aquí es va produir un dels fets més emblemàtics de la batalla de l'Ebre, que és l'enfrontament entre catalans. És a dir, per un cantó estava els republicans, com sempre, s'havien fortificat intensivament, les línies republicanes i les línies
franquistes estan molt pròximes, per tant, l'aviació franquista no va poder fer el que feia sempre, que era bombardejar intensament l'àrea republicana, perquè si no hagués tocat els propis. No? Per tant, va ser un bombardejament que va afectar sobretot la segona línia, no la primera línia. I per tant, hi havia el comissari en Pau, que era de Falset, i que quan ell va donar l'ordre, els va dir, no dispareixeu, deixeu-los que s'aproximen, havia de sortir el tanc de Montserrat, que va sortir, i havien de sortir dues unitats més que, bueno, jo li vaig preguntar una vegada a un que havia sigut coronel que era raqueter, i li dic, què va passar? I ell va dir, molt fàcil, vam sortir un altre, ens van pelar, i els altres ja se van acollonir i no van sortir del lloc. És a dir, per tant, en aquest cas se va produir un dels pocs fets humanitaris de la batalla, que no sé si és exactament humanitari o és també humanitari perquè no va quedar gran ell, que era la qüestió de que per Pau va donar ordre de, els hi va dir als requeters, en català, els va dir, teniu mitja hora per atraure els morts dels fills d'aquí seu, i us van deixar que no els disparem. I efectivament, els van deixar que travessin els morts dels fills. Ara, hi ha una crònica del Tars de Montserrat absolutament gloriosa, que la va fer un capellà que es diu Nonell, que era un membre del Tars de Montserrat, que això ho omitix plenament. És a dir, els rojos són rojos, però no tenen ni capacitat per ser bona gent. Els republicans van dir d'evacuar al cap de dos dies, no sé quina hora és, van dir d'evacuar aquella zona i es van fortificar a 200 metres més capitals. I el dia següent un bombardeig artiller va matar el comissari Parfal, que té a la seva casa de Falset una placa merescuda. Bé, una vegada no van poder tampoc passar per l'esquerra, doncs va costar molt perquè els republicans s'anaven atrinxerant a infralínia, van atacar pel centre de la batalla. El centre de la batalla és atacar per Corbera d'Ebre la van rebentar, com altres sabeu. Una de les raons que van justificar els franquistes que va ser de destruir Corbera d'Ebre era perquè pensaven que allà estava l'estat major de Tamoya. Això no s'ho preu ningú, perquè cap estat major en una batalla com aquella se col·loque al mig d'un lloc del qual no es pot sortir. Per tant, evidentment, Tamoya tenia els contraforts de la serralada de la batalla, tenia el quartel general, no tenia... Van bombardejar Corbera perquè feien assajos de tir d'artilleria i perquè no volien ocupar Corbera i que hi hagués francotiradors pels carrers. Altres sabeu el que està passant a Mossul, com de difícil és assaltar una ciutat si hi ha francotiradors, per tant van arrasar Corbera perquè els va convindre militarment. Van aconseguir, després de molts esforços, van arribar a octubre al centre de no sé com s'hi diu, on està d'allò que hi ha a Camposines. Gràcies per anar. Arriben a les Camposines i a les Camposines se paralitza l'ofensiva perquè és el mes d'octubre i comença a haver un aiguat i per tant no pot passar. I a partir del novembre els franquistes recuperen la capacitat militar, deixen de ploure i ocupen tot l'espai de la batalla. Una de les coses que s'ha d'explicar de la batalla de l'Ebre és que l'Ister va desaparèixer a l'octubre, el 10 d'octubre va deixar d'existir, i per tant el pobre Tagüeña va dir d'assumir els soldats del 15 cos de Jassi i del 5è cos de Jassi, que era l'Ister. I va aconseguir passar a l'exèrcit a l'altre costat del riu, que no és una operació gens fàcil. Tagüeña en aquell moment tenia 25 anys i la seva professió era ser alineat. Per tant, este sí que és un militar, després com vosaltres sabeu, ell era comunista, després ho va deixar de ser i per tant va ser el gran heroi de la batalla de l'Ebre. Després de que passés l'exèrcit de la República a l'altre costat, el que quedava, era un exèrcit absolutament desmantelat, destrossat, ferit, en l'ànima, gent que no dormia, gent que tenia paranoies, gent que no podia aconseguir els somni. Abans el Ramon segurament us ha parlat
de les conseqüències dels bombardejos, que hi ha gent que encara sent un avió ara i tremola, no? Per la costa de l'Anxi. Per tant, la batalla de l'Ebre es va perdre, després de perdre la batalla de l'Ebre se va perdre la batalla de Catalunya i després pues, va governar 40 anys. Moltes gràcies. Congrés va haver-hi el 1-2 de desembre, el 30 de novembre, el 1-2 de desembre, va haver-hi un congrés sobre la Guerra Civil. El paper de la Generalitat en la Guerra Civil va fer a Barcelona, i bé, la Montserrat va fer una presentació perquè he canviat el text. Sí, la Montserrat em va presentar a mi, jo feia la ponència, i va fer una ponència exagerada, molt exagerada, d'un servidor, i ara és que em fa especial il·lusió, ho dic, nosaltres també feu saludos, però Montserrat, això, perquè a més Montserrat feia uns quants anys va ser membre del tribunal de tesis i la veritat és que i és una representant de la bona sèrie, de la veu, bona, per tant, m'uneix en diverses coses a un moment i en l'altre, de ser especial il·lusió de la va presentar i tornar-li aquesta presentació de fa uns mesos que vam fer a Barcelona. Com que veig moltes cares joves, imagino que no, ja la coneixeu, imagino que no soniu de la universitat, però és de justícia presentable també, no? És que Montserrat Duch és catedràtica de la Universitat de Rovira i Virgili, especialitzada en la història de les dones, en la política de la memòria i en els públics de la història, la història de la república, el franquisme i la transició democràtica a Espanya des d'una perspectiva comparada europea. També és directora de la Fundació Atenea, a roba d'editors, i dedica als especialitzats dels estudis de les dones, gènere i feminisme. Darrerament, ha coordinat els següents estudis, Sociabilitats de la Catalunya Contemporània, Temps i Espais en Conflicte, de la Mutua de Seguretat de Tarragona, la Fundació Activada de Mutua Catalana, la història d'una mutualitat tarragonina, 1937-2013, i el gènere de la Pobles, la trajectòria de les dones en el catalanisme polític. Avui la Montserrat ens parlarà sobre les catalanes a la guerra. Molt bé, Lluís Martín, moltes gràcies. Estic contenta que siguem tanta gent i que hi hagi un públic tan intergeneracional, no? De gent més gran i de gent més jove, això està molt bé, i que aquesta activitat que es va haver de posar els motius especials, doncs, finalment, que pertany a aquest cicle que ja és tradicional a la ciutat, al voltant del 19 de gener, que s'hagi pogut fer en el dia d'avui. Vam tenir alguns correus amb el responsable de formació del Govern Democràtic per tal d'establir una mica quin seria el contingut de la meva intervenció. No? Les dones tarragonines, les catalanes, hi havia una voluntat d'inclusió de la perspectiva de gènere i del paper de les dones en la guerra, que és una vessant que tradicionalment no és massa se'n fa absència. Aleshores, al final he pensat que explicaria una cosa basada en història oral. En un seguit d'entrevistes, exactament 195 entrevistes, que vam fer al Departament d'Història Contemporània fa molts anys, entre l'any 83 i 86, a persones que havien viscut l'experiència del període del govern republicà, la guerra, i després de la dictadura. D'aquestes 195 entrevistes n'hem seleccionat 33 que són dones que parlen de la guerra. Això de la història oral és una font que sempre diem que és complementària d'altres fonts, de fonts documentals, de la premsa, de la documentació que es guarda a l'arxiu, que té unes insuficiències, certament, però també a vegades obre unes perspectives que són prou interessants. Per tant, seguint el que ens diuen aquestes dones, intentaré contextualitzar dues o tres coses, poquetes coses, perquè no tinc de poc massa temps. En el record de les dones, en el període de la guerra, hi ha una memòria traumàtica afectada per diverses carències o per moltes presències. La presència de la violència, la por en relació als fenomen del bombardeig, de la inseguretat, la fam i l'assumpció de funcions que van més enllà que les d'aquelles dones educades per ser curadores de la família han d'assumir en un context en el que hi ha una progressiva mobilització de lleves
arribaran notícies, hi ha fotografies allà fora de milicians que moren. D'alguna manera han de gestionar la supervivència a la rereguarda i han de fer de coixer emocional en unes unitats familiars que estan absolutament desestructurades pel fenomen de la guerra. No? Aquesta és normalment l'experiència de les dones en relació a la guerra. Em sembla que el resultat de la recerca a partir de l'anàlisi del discurs d'aquestes 33 gravacions en un diàleg amb les fonts documentals consultades, fonts documentals i llibres. En aquest sentit, el llibre de Jordi Piqué, Guerra i Revolució a la rereguarda, és absolutament fonamental. Després m'hi referiré quan parli de les revoltes dels consums, dels moviments de protesta davant de les dificultats en els proveïments. O el llibre del Ramon Arnabat, que abans estat, mateix ho explicava, els impactes de les successives cicles de l'univers. La memòria, la història oral, és una bona eina per reconstruir la diacronia del discorre del temps. Si tenim en compte que, com afirma Ronald Fraser, la memòria històrica és sempre individual i subjectiva, i en tant que subjectiva, el millor que ens ofereixen les memòries històriques són les raons subjectives de les accions conscientment dutes a terme per aconseguir determinats fins, ja siguin polítics, socials o culturals. Estem, per tant, en aquest terreny complex de la construcció de la subjectivitat, de la narració heretada i metabolitzada. Finalment, quina és la que es fa pròpia la persona que, en el cas de la tècnica de la història oral, ens la comunica en una gravació? Gravacions que no són tant dates i noms el que sortiran, sinó que són emocions i sentiments, i a vegades fins i tot la dinàmica de l'entrevista en història oral, hi ha moments que són profundament, que sorprenen, que corprenen, perquè les persones ploren, o les persones llagrimegen, o les persones clarament no emeten una expressió perquè per elles allò és un tabú, com per exemple que els moros que van entrar amb les tropes nacionals violaven dones d'aquestes persones. Això no ho viuen amb totes les lletres perquè els costa, és una experiència traumàtica especialment difícil. Bé, doncs, el text ja hi haurà algunes digressions sobre tot això de la memòria oral, de la història oral, i fins a quin punt pot ser complementària per accedir a l'experiència d'algunes, en aquest cas les dones tarragonines catalanes, el record de les quals, el testimoni de la vida de les quals durant la Guerra Civil està menys documentat que no les experiències de tipus bèl·lic, és evident, i que els arxius tampoc no acaben de conservar, perquè els arxius majoritàriament el que serven és la memòria del poder, i elles en aquelles conjuntures algunes van tenir algun rol radicalment diferent del que havien tingut les dones fins a aquell moment, però és una cosa molt, molt minúscula. Primera idea, el temps biogràfic en la història oral s'imposa al temps històric. Mireu, llegiré perquè així em senyaré més el temps. Un dels aspectes coincide amb el grup. La majoria d'entrevistades declara la seva ignorància sobre els fets i moviments polítics en concret i en parlen de forma generalitzada. Algunes perquè no ho recorden o no ho sabien, altres perquè no ho volen recordar. Per la por dels anys de la dictadura, les que eren o es decantaven o provenien de famílies republicanes, per una certa vergonya, les que estaven més properes al seu vencedor, i fins i tot algunes perquè s'aferren a una norma molt internalitzada, que és aquella de que això no són coses de dones. Però sí que trobem en aquestes entrevistes, com a l'hora de rememorar dades o situacions concretes, l'escoleta s'activa a partir d'un fet personal, del moment que vivien. I moltes recordaran que, malgrat la guerra, doncs, s'havien casat poc abans, el seu fill havia nascut en aquella al cap d'un temps i el seu marit era fora. Són fets, per això dic que el temps biogràfic s'imposa al temps històric. Hi ha un altre aspecte important, i és que ells viuen la guerra, però amb un distanciament important. La narren com una cosa que passa davant seu, que han de viure, han de patir, però que en certa manera els és aliena, en el sentit que no se senten partícips o protagonistes ni de les causes, ni dels esdeveniments, ni del resultat. Són, si em permeteu, en certa manera, com la seva companya fictícia de generació, la Natàlia, de la Mercè Rodera, a la plaça del Diamant.
Veiem, doncs, com l'expressió i els papers es tornen a relacionar de forma, amb la forma d'explicar experiències traumàtiques i des del distanciament. Anem a posar la seva veu en això que intento dir. Primera experiència, la pregunta de l'entrevista, l'entrevista oberta semidirigida, diríem, és què recordeu del 18 de juliol? El dia de l'esclat de la guerra. La guerra esclata perquè un cop militar, un enèsim cop militar de la història d'Espanya s'hi oposa a una resistència popular que fa que la guerra, que el cop fracassi a Catalunya clarament i que es produeixi immediatament una doble dinàmica de guerra i revolució social. Ens diuen, estàvem aquí a casa, érem el juliol i estava tot obert i van arribar una colla de forasters, no eren d'aquí de Montbrió i van entrar aquí al poble amb les escopetes que potser no hi portaven bales, vés a saber, doncs amb les escopetes van baixar allà a la carretera i van entrar aquí cridant, persianes amunt, i van anar per tot el poble fent pujar les persianes i tancant les finestres de la gent. Això és el 18 de juliol. A mi em costa acceptar que això és el 18 de juliol. Això és quan la guerra ja ha entrat en una dinàmica... Però et contesten això quan parles del 18 de juliol, perquè en el temps biogràfic i el temps històric. Un altre, el Reus, diu, anava passejant pel carrer per anar al Vall de la Palma a Reus, el dia de Santa Maria, i vam ballar tota la tarda. El dia, el 18 de juliol, vam ballar tota la tarda. Abans us deia que les dones reaccionen, internalitzen molt aquesta memòria traumàtica en relació a la violència anticlerical i a la violència de la rereguarda. Alguns diuen revolucionària, en quasi totes les revolucions usen la violència. No? En aquestes comarques, com ens ha explicat Jordi Piqué, com ens ha explicat Joan Vilarroya, hi ha 186 executats en la fase de, en els primers mesos i fins al 37. Qui són aquests executats? Les activitats i professions més colpejades per la repressió foren els religiosos en un 32%, pagesos, peons i jornalers en un 14%, militars un 9%, propietaris industrials un 5%. La dinàmica de la repressió que elles recorden, no poden precisar quan és, però recorden una dinàmica que els ha inculat una memòria traumàtica. La majoria d'aquesta dinàmica repressiva i de les execucions són entre finals de juliol i començaments de setembre. El novembre tornarà a augmentar per les activitats del Cec de la Matinada, sabeu qui és el Cec de la Matinada, Josep Requesens Oliva, PO de professió, que es va afiliar a les Joventuts Llibertàries i que encapçalarà un dels grups més sanguinaris. Senyorejava per Tarragona i durant la matinada de l'11 de novembre escollirà a dit 25 presoners de la presó instal·lada en un vaixell al port de Tarragona, anomenat el riu Segre. Era tradicional en els cicles repressius fer servir les presons perquè fer servir els vaixells com a presó perquè les presons no tenien capacitat. I els afusellarà al cementiri. Segurament les pràctiques aquestes pràctiques són les més destacades i les més colpidores i les que generen més incertesa, sobretot en les famílies properes als que tenen familiars o companys subjectes a aquesta repressió. No és ara el moment de parlar de com d'alguna manera la República, la Generalitat s'intenta reconduir tota aquesta bogeria i s'articula la justícia revolucionària amb la creació dels tribunals populars, etc. No és ara el moment de comentar això, però sí que és evident que a partir d'aquesta que ja s'acaba amb la dualitat de poders entre el comitè antifeixista i la Generalitat i es recondueix un pacte i és entre la sineta del govern, etc., etc., la lògica de un estat que està entrat en dilució permet d'alguna manera reajustar els mecanismes que diríem de defensa de la societat, que són el sistema penal i el sistema penitenciari. Aquesta violència doncs deixarà una forta petjada en la consciència d'aquestes dones
Jo diria que de manera molt destacada la que fa referència, als clergues, a les persones de l'Església, de manera important. I penso que es va constituir en un factor quan van veure la tema d'esglésies o el procés de confiscació de propietats de l'Església, com és, en tenim un cas aquí, que junta una mica els dos ítems de la meva intervenció. A l'Església Sant Francesc, a la Rambla Vella, s'hi constitueix la Cooperativa Popular de Proveïments que gestiona la CNT. El Jordi Piqué diu en el seu llibre que normalment tenim unes explicacions macros des del punt de vista de què van ser els fets de maig i la dialèctica de guanyar la guerra per la revolució i de les batalles entre l'Esquerra Republicana i el Sud contra el CNT i el PUM, contra. Però hi ha qüestions que estan molt més lligades a la base de la realitat de les coses, que és com es gestionava la política de moviments, en la qual també es van generar dialèctiques clientelars a l'hora de la distribució. I aquesta cooperativa, justament, de proveïments, instal·lada en una església, per tant, veiem com gestionar els proveïments en un edifici confiscat que ha fet servei religiós i que ara fa una altra funció. No? Em sembla que és com una metàfora, si fos més àgil amb les tecnologies us hauria portat la imatge, però ara que tenim aquesta foto, després la fotografiaré i a la millor la podem incloure a la publicació. Per tant, violència anticlerical. Anticlerical i violència en general. Això genera un sentiment, deixa una petjada que penso que no queda exclusivament en les persones que ho van viure, sinó que tot això ha estat sotmès, com tot l'acord traumàtic, a transmissió intergeneracional per la via familiar. Un altre tema que surt clarament en les entrevistes és la qüestió de la fam. Són dones que majoritàriament viuen en ciutat. Sabem que la manca de proveïments afecta de manera diferent al camp de la ciutat, que s'imposarà la barata. La barata vol dir una vella tècnica d'intercanvi. Sabeu que hi ha tot un problema gravíssim, que s'haurà d'emetre paper moneda a càrrec amb la garantia dels consells municipals. No es pot generalitzar tot, no és el mateix viure en una ciutat en què, per diverses raons, per l'aïllament que viu la Generalitat de la República, per les condicions que es viuen al port, per moltes raons, el flux normal de proveïments no arriba amb regularitat, que el que succeeix al camp, on la gent d'alguna manera pot anar mantenint, pot anar mirant gràcies a l'economia de subsistència, el manteniment dels horts i de les granges i altres coses. No? Què ens diuen elles? Ens diuen manca de menjar i racionaments. Jo sempre dic una cosa que em sembla molt confidora, no? Una perspectiva de mitja durada, i és que va començar a haver-hi racionaments l'any 37 i no van acabar els racionaments fins a l'any 51. Penseu el que és això. Són 14 anys de racionaments dels articles més imprescindibles. 14 anys, és a dir, a vegades es posa èmfasi en altres aspectes. M'agradaria que ho veiéssiu des del punt de vista de la vida quotidiana, del que afecta el dia a dia de la gent, el que això implica. Què ens diuen sobre això? Ens diuen, mengem amb què? Mengem amb el que trobàvem. Si hi havia cosconilles, fonolls, llençols, menjar de conills, herba, és una herba, fonolls, tot això és herba. I polític. Gràcies que trobéssim això, perquè, escolta'm, els politxos eren la mar de bons, una olla de politxos i sopaves la mar de bé. Una altra entrevistada ens explica en gran detall com d'una escarola en feien tres menjars. Bullien les fulles més verdes i després les fregien, perquè semblaven, així, espinacs. Del caldo de la bullida se'n feien sopes, amb pa si n'hi havia, o si no sense, i de les fulles més blanques en feien una amanida. Déu-n'hi-do, no?, de les estratègies de supervivència. Els temes relacionats amb l'àmbit quotidià, menjar, roba, neteja, són els que la majoria d'entrevistades s'esplaien d'una forma molt expressiva i plena de matisos. Són els temes que se senten propers, i és en aquests temes on trobem una percepció, una narrativa ambivalent. Un punt d'il·lusió per temps passats, però en qualsevol cas cap nostàlgia, qualsevol nostàlgia està vedada, perquè està ofegada per la crueltat de la situació.
Els proveïments, les dificultats eren molt importants. Només quatre dades, perquè jo sóc partidària d'intentar fer un canyamats que no descombini aquesta informació que ens ve de la memòria oral amb documentació o amb historiografia, amb obres ja organitzades. No? Me'n vaig, fatal. El temps, sempre el temps està arribant. El Jordi, en la seva tesi, en el seu magnífic llibre, ens explica algunes coses a l'entorn dels proveïments que em semblen molt significatives. Hi ha una desmoralització popular general, això ho demostra les pàgines 240-258 del seu llibre, versus una moral de resistència que les autoritats antifranquistes, antifeixistes, volen difondre. Aquí hi ha el que els psicòlegs en dirien una dissonància cognitiva. Uns diuen moral de resistència, avançarem, esforcem-nos, unitat, etc. I altres es veuen progressivament desmoralitzats, perquè clar, les dificultats en el proveïment, les cues per aconseguir coses van començar ben aviat, no? El setembre del 36 hi ha cues de dones que s'abraonen als forns per aconseguir pa. De seguida, les noves autoritats antifranquistes, antifeixistes, intentaran organitzar això i de moment, fins i tot confiant a les militants i als militants antifeixistes, l'organització de la distribució d'aquesta alimentació. Em sembla claríssim, és una altra idea força que transmet Jordi Piqué a la pàgina 656 del seu llibre, és que hi ha una ruptura de la unitat antifeixista, clarament, derivada de les mancances d'aquestes coses tan bàsiques com és la incapacitat justificada, tot el que es vulgui, però la incapacitat d'oferir una regularitat en el proveïment de la gent. Per tant, de veure exemples clars de desnutrició o de criatures que moren o de grans dificultats. A això penseu que s'hi ha d'afegir l'arribada de refugiats. I aquí tornem a tenir una altra dissonància. D'una banda, les campanyes de Ajudem Madrid o Acollim els refugiats, però són més persones que teòricament tenen una petita dieta a càrrec de la Generalitat que reparteix amb els ajuntaments, que pel que sé no va arribar de manera molt regular. No? En principi, algunes famílies podien pensar que d'aquesta manera aconseguien un ingrés, que els mancava, i que ni mengen 4 ni mengen 5, però ja tornava a ser fer d'alguna manera el miracle dels pans i els fills. Aquests problemes de cues, d'accés a proveïments, no estan exempts de nous privilegis, la qual cosa ens ha de fer també, amb la distància pertinent, mirar amb una perspectiva crítica la que s'escau les dinàmiques, les noves dinàmiques de privilegi o de gestió clientelar que es va fer d'una cosa tan bàsica i tan necessària com eren els... Tot això va continuar el febrer del 37, el novembre va arribar, el novembre del 37 s'arriba a intentar a Tarragona una vaga general per manca de pa, que ja feia 10 dies que hi havia. 10 dies que no hi havia pa a la ciutat a l'any 37. Barata, és a dir, intercanvi, traig d'economia monetària, gana, desmoralització. Aquesta serà una mica la lògica que viuen aquestes dones, les que bullien aquelles escaroles, les que menjaven un poquit. No hi ha lloc per la nostàlgia, no hi ha lloc per la nostàlgia. En totes les entrevistes i de forma reiterada ens trobem sempre amb l'expressió del sentiment de por i, per extensió, de la utilització de tot un camp semàntic relacionat amb això. És que en tots els relats la descripció de l'experiència de la guerra s'associa a por, patir, espant, no poder suportar-ho, esgarrifada, plorar, feia plorar, preocupació, terror, pànic, desastre, infern, feia morir, gran tensió, horror. Ara tenim la possibilitat, amb les noves tècniques de comunicació, de veure quantes vegades una paraula és esmentada. Segurament intentaré en el text final que pugui aparèixer això. Alguns exemples, perquè vegeu instal·lada aquest record traumàtic. El pare em va dir que ens n'anàvem perquè venien els nacionals i clar, tenien por perquè deien que feien moltes coses. Hi ha clarament un lapsus conscient.
Aquell dia pensava que era l'últim. Això estem ja en els records que situaríem a l'entrada de les tropes franquistes del gener del 39. Va ser una cosa de por, va ser una cosa de por solament de pensar-ho. Seguir trabajando siempre con el miedo, van sembrar el pànic, i que cosa más horrorosa que fue aquello. Creíamos que nos moríamos todos, parecía el infierno, habíamos pasado tanto miedo. Tothom vivia una tensió molt gran, tothom estava espantat. La gent, tots, tenien por. La parla femenina, segons diversos estudis, té un caràcter afectiu. Una de les testimonis relata molt de detallisme diverses situacions viscudes durant aquells anys i ho fa, cal remarcar-ho, amb tot de frases entretallades, com si li sortissin a clops els records que gairebé ni li permetien respirar. La por, el pànic, les bombes. És una cosa que la gent recorda, el bombardeig, molt, molt clarament, el que ens ha explicat abans el Ramon Arnabat, ja vau veure, ja heu vist la intensitat i les víctimes que va produir. Elles això ho recorden molt bé. Abans d'acabar la guerra ens diu una, per aquí als voltants hi va haver molts bombardejos, i esclar, tothom vivia amb una tensió molt gran. Llavors, el dia que van entrar els nacionals, al matí, també van caure uns obusos molt a prop, precisament, d'aquí a casa, aquí al sindicat, va caure un. Llavors també van caure unes bombes, aquí a Cal Garcia, que van venir una gent que hi estaven refugiats, una gent de barri. Alguna gent de la ciutat se'n van anar als pobles de les rodalies, després van continuar a haver de relacions de gent que havia estat refugiat en pobles, subsistien els pobles amb els recursos del camp o malvivien a les ciutats. El record del final de la guerra del 15 de gener del 39 és un record ambivalent. És un record d'alleujament. Diuen elles que la guerra s'ha acabat, però és un record reelaborat, allò que us deia al principi de les narratives, perquè la primera sensació és d'acabament, la guerra s'acabi, final, ja s'ha acabat. Però després hi ha consciència, i amb els anys aquesta consciència s'elabora, que la liberació va comportar allò que cantava Raimon. No? De vegades la pau no és més que por. I aquesta gent que van tenir, aquestes dones que van tenir aquesta experiència d'alleujament perquè la guerra havia acabat, van haver d'afrontar després, probablement en les circumstàncies encara més difícils que les que havien viscut sota la guerra, el dia a dia, la tasca que ancestralment ens ha estat adjudicada, que és la cura dels altres, i en aquest cas el posar el plat a taula. Moltes gràcies per la vostra atenció. Part de la jornada, és Cruz Ordoña, també som del Memorial Democràtic, amb un canvi amb el company, que també és la carretà de Jonquera, i en tot cas ens presentarem aquesta segona part, on veurem conseqüències al territori de tot el que hem vist, durant aquesta primera part, la guerra civil, tot el territori de Tarragona i la terra de l'Ebre. En primer lloc, presentarem Joan Maria Tomàs, professor titular d'Història Contemporània a la Universitat de Rovira i Virgili. Ha estat professor visitant en nombroses universitats d'arreu del món, especialista en el franquisme i el falangisme, en les relacions dels Estats Units i Espanya durant la Guerra Civil i la Segona Guerra Mundial, i en l'aprovisionament dels materials estratègics durant la mateixa Guerra Mundial. Entre la seva extensíssima bibliografia, de destacar la Guerra Civil i franquisme, una perspectiva internacional, franquistes contra franquistes, lluites per el poder en la cúpula del franquisme de Franco, i està comissari, de la qual tenir la sort de treballar amb ell a l'última darrera exposició del Memorial Democràtic, pregunta franco-neutral, publicada durant la Segona Guerra Mundial sobre la presumpta neutralitat de la dictadura franquista de l'Argentina. I ara comentàvem que estava a treure fa 3 setmanes un nou llibre, ja comentàvem que no para, viatjant, escrivint, fent conferències i presentacions sobre una nova biografia sobre
José Antonio Primo de Rivera i tota la història que va hi ha al seu entorn, durant especialment els darrers mesos de vida, que com sabeu, s'aconseguia a part. Jo, Maria, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Com tenc només mig hora, he optat per un format de lectura. Intentaré fer una lectura reposada, no?, per tal que puguin seguir el fil del meu discurs, intentant integrar tots els aspectes que jo considero que són bàsics sobre el tema que he de tractar amb vostès. Espero no repetir-me amb alguns aspectes concrets sobre les dues ofensives sobre Catalunya, sobre el tema dels bombardejaments, perquè només unes breus al·lusions. Bé, la fi de la Guerra Civil a Catalunya va venir com a conseqüència de la segona ofensiva militar franquista sobre el Principat, la que es va iniciar el dia abans del dia de Lisbona, és a dir, el 23 de desembre de 1938, i va culminar el 10 de febrer següent, del 39, amb l'arribada dels contingents militars, que se'n deien nacionales, a la frontera sud-oriental francesa. En el curs d'aquesta ofensiva s'ocuparen tant les parts de les províncies de Lleida i de Tarragona que havien romangut en mans de la República després de la primera gran ofensiva, que havia estat l'ofensiva de març-abril de 1938, i també s'ocupà, sobretot, no?, la totalitat de les províncies de Barcelona i de Girona. Aquesta primera ofensiva sobre Catalunya havia estat aquesta de març-abril, i havia estat aprofitant els franquistes la seva victòria en la reconquesta de Terol, de la ciutat de Terol, i havia buscat d'explotar aquest èxit militar aprofundint, no?, un tascó que els permetés arribar al mar, i efectivament ho aconseguiren, no? Van arribar des de Terol, les tropes ocupant part de les províncies de Lleida i del sud de Tarragona van aconseguir arribar a Vinaròs, i per tant interromperen les comunicacions entre el que ara eren dues zones republicanes, Catalunya i la zona central. Per tant, va ser realment un èxit militar. Al mig de les... Això, aquest èxit intentaria ser tornat enrere per l'ofensiva republicana que va donar lloc a la batalla de l'Ebre, qual aquesta operació pretenia, no?, aprofitar les importàncies determinades de l'estiu del dia de juliol del dia de Sant Jaume de 1938 per introduir, no?, tot un exèrcit expedicionari de maniobra i aconseguir reconquerir aquesta zona i restaurar les comunicacions entre les dues zones. Com vostès saben, com a tal operació va ser un fracàs, no?, només van arribar a controlar una petita zona amb nou pobles, no?, aquest nou poble, per tant, van passar a ser una altra vegada republicans, no?, i després de 5 mesos, no?, amb els republicans atrinxerats a les serres, que ja segurament aquesta tarda ja li han explicat en detall, no?, aleshores això va durar 5 mesos fins al novembre, i després d'aquesta derrota al novembre, aquesta retirada per la realitat de derrota, aleshores ells, els franquistes, van aprofitar, no?, i van ara una altra vegada llançar un atac, no?, unes setmanes després de l'Ebre, van al final de l'Ebre, van llançar un atac, i aquest atac ja va ser imparable. Aquest atac va ser imparable. Va ser imparable perquè van arribar a la frontera francesa. No? En finalitzar la batalla de l'Ebre, el desgast de l'exèrcit republicà era enorme i la defensa de Catalunya havia quedat molt afeblida. De fet, aquesta segona ofensiva franquista només trobaria dificultats en la seva primera fase, quan va atacar, a partir, com dic, del 23 de desembre del 38, per dos sectors, el sector de Tremp Baronia i el sector de Serós. A Tremp hi va haver més resistència, però, en canvi, el sector de Serós hi va haver més possibilitat de penetrar, i de les successives línies de resistència, L1, L2, L3, L4, L5 i L6, que havien dissenyat els republicans per anar replegant-se ordenament i anar constituint unes defenses, en realitat, d'aquestes línies, la resistència a partir de la L2, la resistència va minvar d'una manera molt forta, i ja a partir d'aquest moment ja no hi va haver cap operació
de contenció seriosa des del punt de vista militar, sinó que hi va haver de ser moments en què es va intentar parar, un avenç més o menys, però els 11 de gener els franquistes ja eren a Montblanc, el 13 de gener ja s'acabava el setge d'Esportosa, el 14 de gener eren abans i el 15 eren a Reus i Tarragona. A partir d'aquest moment l'objectiu franquista passava a ser la convergència sobre la ciutat de Barcelona en un moviment conjunt de la seva massa de maniobra que anava, que havia d'anar, que havia de sortir de tota la franja que ocupaven des del mar fins a Pons a Lleida. No? També una altra vegada al nord de la línia, per la zona de Pons i de Balaguer, l'avenç va ser més difícil perquè també l'orografia permetia als republicans trinxerar-se millor, existir millor i havia construït defenses, però a la zona sud el progrés va ser molt més ràpid i aviat direcció tant cap a Martorell i cap a Manresa, buscant no només l'ocupació de Barcelona sinó també l'encerclament de Barcelona pel nord. No? Un intent de resistir al coll de l'Ordal resulta completament efímer i tot i la destrucció d'alguns ponts importants que donaven accés al pla del riu Llobregat, en realitat el 25 de gener els franquistes ja eren al Baix Llobregat i el dia següent, tant des de Montjuïc, és a dir, pel sud, com des de Vallvidrera, entraren ja a la ciutat com tal. Eren les tropes de la 105a, 13a, 5a, 4a i 12a divisió del cos d'exèrcit marroquí. No? Una part de la població barcelonina rebé aquestes tropes amb entusiasme, mentre una altra es dirigia cap al nord, fugint enmig del corrent de milers de persones que havien estat evacuant diferents parts del territori davant la meta franquista i que recordien una consigna que havia donat la Generalitat d'abandonar les poblacions conforme arribessin. No? De fet, ja no hi hauria més cap altra resistència republicana a gran escala i la llau de persones que envaïren carreteres i camins sofririen els embats de la direcció franquista tant sobre els ports de la costa nord de Barcelona com, i de la província de Girona com sobre les ciutats i viles encara no ocupades, destacant el bombardejament sobre Girona i Figueres. Figueres, especialment, queda, com segurament el meu col·lega els ha explicat, queda gairebé devastada amb moltes víctimes civils. Suposadament, l'aviació franquista buscava objectius estratègics, tal com estacions de ferrocarrils, dipòsits de municions i tropes en actitud de resistència, però sembla que la realitat va ser una altra i va acabar atacant indrets plens a passar de refugiats en lluita. Poc abans de l'ocupació de Barcelona, el govern republicà i el de la Generalitat ja havien abandonat la ciutat, es concentraren a Figueres i pobles dels voltants. A la Vajol s'allotjà el president de la República, Manuel Azaña, a la Villana, el general Rojo, cap de l'Estat Major, el Mas Perxés, el president company i part del seu govern, a Figueres, el president del Consell de Ministres, doctor Juan Negrín. Mentrestant, l'avenç franquista era imparable, tot i noves voladures de fons d'establiment de focus de resistència aïllat, que endarrerien amb molt poca mesura l'avenç de les tropes i, efectivament, el 10 de febrer, com els he dit al principi, les tropes de Franco arribaren a la frontera francesa. Però aleshores 460.000 persones ja l'havien passat. El pas no havia estat fàcil. Fins al dia 28 de gener, el govern francès havia mantingut tancats tots els passos fronterers. Només aquell dia 28 havia autoritzat el pas de dones i nens. 3 dies després permeté el pas de ferits. El 5 de febrer es permeté el pas de les tropes, que en la mesura que entraven a França eren immediatament desarmades. Per controlar aquesta situació, el govern francès envià grans contingents militars, regulats i colonials. També el 5 de febrer, el president de la República, el president del govern, en aquest cas Negrín per retornar després amb avió a la zona central, i el president de la Generalitat havien passat la frontera francesa per la Vajol. Segons un informe francès, els 460.000 refugiats que havien passat la frontera estaven formats per 220.000 combatents, 10.000 ferits de guerra, 40.000 homes civils
i 170.000 dones, nens i vells. Tanmateix, d'aquest total, i aquesta és una dada que sovint no es dona, el desembre de 1939, el desembre, és a dir, 10 mesos després, ja havien retornat a Espanya la majoria, probablement uns 340.000. Ho havien fet després de les campanyes de propaganda franquista que arribaven al camp de concentració a França i prometien que no hi hauria represàlies per a aquells que no tinguessin les mans tacades de sang. Promeses que en molts casos van ser incomplides i en tot cas suposaren l'internament en altres camps de concentració a Espanya dels que formaven d'un camp del qual només es sortia després d'haver aconseguit els avales franquistes suficients de l'alcalde, del cap de Falent Local, de la Guàrdia Civil, del mossèn, o si eren a la zona de militar, sortien per ser, i no tenien antecedents i no eren reclamats per la justícia franquista, eren enquadrats a l'exèrcit nacional. Del remanent de 120.000 persones que creiem que quedaven a França, només una part, una mica superior al 10% d'aquests, és a dir, uns 13.000, 14.000, pogueren marxar cap a altres països, especialment cap a Mèxic, on anaren la majoria, 12.000, i altres països, però en contingent molt més reduïts, per exemple, la República Dominicana, a Xile, i encara en contingents molt més reduïts, a Argentina, Colòmbia, Anglaterra o als Estats Units. Per la seva banda, és ben conegut el destí que esperava a aquests 100.000 refugiats que havien passat i els quals l'1 de setembre de 1939, és a dir, 7 mesos després de la seva fugida, els agafà l'esclat de la Segona Guerra Mundial i l'implicació de França en la Segona Guerra Mundial. Van ser mobilitzats els homes en una militar en un batalló de treballadors per tal de que les trinxeres i fer tasques de suport a l'exèrcit francès, o bé van ser enrolats de manera més o menys voluntària en la legió estrangera i estan enquadrats en aquestes unitats, fos de combatents o de no combatents, patiren l'ofensiva llampec de les tropes alemanyes de maig juny de 1940, de manera absolutament sorpressiva, tenint en compte que l'exèrcit francès era l'exèrcit més nombrós, més ben equipat, tant en tancs com en aviació, de tots el que hi havia a Europa Occidental, van ser sorprenentment derrotats, no? De manera sorprenent. No? D'aquests, per tant, una part que hi eren dels nostres republicans, que hi eren en mans de l'exèrcit alemany i uns, com és segut, acabarien en camp de concentració nazis, moririen, i una altra porció, molt més bimbada, escaparia amb l'exèrcit expedicionari britànic i part de l'exèrcit francès per Dunkerque, arribaria a nivell d'Anglaterra i allà formaria unitats, formaria dins unitats de la França lliure i tornaria, no?, a combatre Europa arran dels desembarcaments de 4 anys després i, com saben, algun d'aquests republicans espanyols posats, per cert, a l'enguarda, en el lloc més perillós de l'exèrcit francès, van ser la punta de llança de l'entrada de l'alliberament de París, no?, l'agost de 1944. No? Però la majoria d'aquests republicans romangué a França i no li passat cap d'aquestes coses que hem dit fins ara, i una part d'ells es van enrolar a la resistència francesa. Pensem que en aquell moment hi va haver, a partir del juny de 1940, hi va haver dues Frances. Una ocupada directament pels alemanys en capital París i l'altra, la central, en mans d'un govern col·laboracionista amb una dictadura del general del Mariscal Petain, no?, en capital a Vichy. No? Aleshores, els qui nodriren la resistència ho feren sobretot al sud, al Midi, i la seva esperança era de combatre per França, però sobretot per la República Espanyola. És a dir, que en el moment en què acabés la guerra, els aliats no només alliberarien França, sinó que també es desfarien, no?, de la dictadura espanyola. Aquesta va ser la seva gran frustració. Al mateix temps, immediatament que se va acabar la guerra a França,
ja les autoritats franquistes enviaren els càrrecs del Ministeri de la Governació, Direcció General de Seguretat, amb policies afectes, que junt amb la policia militar alemanya van anar a buscar tot el dirigent republicans que van poder, el més important del qual va ser el nostre president, que van portar a Espanya i van de Madrid, van portar a Barcelona i el van forrellar l'octubre d'aquell mateix any 1940. Bona part dels nostres polítics estaven a la zona de Vichy i aquest tractament que s'havia donat al president Companys va molestar les autoritats de Vichy i per tant les expedicions, la llarga llista de més de 1.000 persones que van exigir les autoritats franquistes de Vichy per ser entregades, aquesta llarga llista no s'ha d'anar entregant almenys d'una manera significativa, encara que hi hagi algunes entrades. Bé, tot i que la Guerra Civil Espanyola no va acabar fins als últims dies del mes de març de 1939, a Catalunya s'havia acabat el 10 de febrer. Immediatament es procedia a implantar aquí, totalment, de manera totalment i definitiva, durant que duraria 38 anys més, el règim franquista. I no ho feren només persones vingudes de fora del país, és a dir, de fora de Catalunya, de persones castellanes, sinó també catalans franquistes, catalans que havien fugit a Catalunya durant el primer mes de la contesa, o bé en un degoteig que persistia durant tota l'embrada de la guerra de joves que escapaven per les comarques pirinenques per fugir de la conscripció de l'enrolament de l'exèrcit republicà, i uns catalans que després entraven a la zona nacional. No en sabem la xifra, creiem que més de 20.000, i s'establiren a les diferents ciutats de l'Espanya Nacional, com eren Sant Sebastià, Saragossa, Burgos, Sevilla, Palma, Salamanca i altres. Eren al principi persones, sobretot benestants i de classe mitjana, que havien aconseguit escapar de la repressió del 36, que havia afectat, com saben, els religiosos, burgesos, militars, persones de dretes, espanyolistes i no espanyolistes, militars, militants de partits de dreta i d'ultradreta, etc. Molts, com és sabut, havien aconseguit fugir amb passaports facilitats per la pròpia Generalitat, impotent per garantir la seva seguretat mitjançant vaixells posats pels consulats francès, italià, anglès, alemany i d'altres països. Altres ho havien fet a peu, per Pirineus, i a tots aquests s'havien sumat molts d'aquests joves que passaven per la frontera al llarg durant la guerra. Un cop a l'Espanya Nacional, aquests catalans s'havien establert, havien recuperat els seus càrrecs funcionarials, si eren funcionaris, o havien establert negocis, o s'havien enrolat a l'exèrcit, fos de manera voluntària o per conscripció, és a dir, perquè els de Carroca, que havien estat en edat militar i la seva lleva havia estat cridat. En el primer cas, en el cas d'aquells que es presentaven voluntaris per combatre, molts ho feren en unitats voluntàries catalanes creades pels dos únics partits polítics subsistents en aquest territori, que eren el Partit Franquista, Falange Española de las Fronts, i el Partit dels Jardins, la Comunió Regionalista. No? I d'aquesta manera els escassíssims falangistes catalans de preguerra, que havien estat poquíssims, ja va calcular que la ciutat de Barcelona havia estat 190, que poden dir aquestes xifres, amb un nivell de vot que mai havia arribat durant la Segona República al 0,7%, no? Arran de la guerra aquest partit va començar a créixer, i també aquesta falange catalana que va crear una jefatura territorial de Catalunya, de Falange Espanyola de Fronts, també va créixer, i d'aquests refugiats catalans va ser la que va tenir més capacitat per captar més gent. Per tant, contràriament al que havia passat aquí durant la República, que el carlisme havia estat molt més implantat que el falangisme, a la zona nacional va passar l'invers. Doncs bé, aquestes organitzacions, Jefatura Territorial de Catalunya, FE de las Fronts, que no existia el títol unificat, i Comissió Carlista de Assumptes de Catalunya de la Comunió Regionalista, van crear unitats combatents. En el primer cas, dues centúries catalanes de falangistes que anaven al front, i en el cas de la Comunió Regionalista Catalana, una unitat que després ha estat molt coneguda aquí a Catalunya, que era el TAC de Nostra Senyora Montserrat, que en castellà, perquè també
en aquest moment, Ferciona Perquetón de Nuestra Senyora Montserrat, que va venir una actuació molt heroica, va ser aniquilat dues vegades, es va reconstituir, va ser una capa de xoc, etcètera, i després de la franquisme va ser força homenatjat, etcètera, etcètera, i de molts pobles, que fa poc de comunicació, probablement de la llei de memòria històrica, i on encara queden molts carrers, carrers del Tercio de Montserrat. No? Molt bé, després, ara bé, aquesta situació ha canviat perquè el 19 de febrer de 1937 el règim franquista va unificar els dos partits i va crear un partit únic. I aquest partit únic es va fer sota el patró feixista català. I els falangistes catalans van aconseguir el control d'aquest nou partit. Era un partit que estava hivernat, en el sentit que encara no tenia territori sobre el qual actuar. Però ells aconseguien que els càrrecs fonamentals de quan s'establís en el territori català serien per falangistes catalans, no? I no per catalans, i no per catalans. I quan es va produir la primera ofensiva de març d'abril i es van conquerir parts de les províncies de Lleida i de Tarragona, els caps designats ja van ser persones, en concret a Tarragona, ja va ser un d'aquells escassíssims falangistes de la guerra, en concret un senyor que deia José María Fontana Terrats, d'Arrels, d'una família molt coneguda, d'Arrels, etcètera. A Lleida, es va parlar un senyor que deia Banyeres, que era aragonès probablement de la Franja. Però, per exemple, el primer governador civil que es va designar per manar en aquesta part de la província, de la demarcació de Lleida, va ser un català, també, Lluís Ventalló Vergés, de Terrassa. Per tant, les autoritats que vingueren no eren d'una altra galàxia. Eren també catalans, la qual cosa profundament la tesi que la guerra civil va ser una guerra contra Catalunya, en el sentit de que va amb el que significava Catalunya, perquè també va tenir un component de guerra civil entre catalans, perquè hi havia també franquistes catalans. I el que estic intentant marcar ara és que durant la guerra van ser influents dins del bàndol nacional. No? Bé, l'arribada del franquisme a Catalunya, tant en la primera ofensiva com en la segona ofensiva, va significar la implantació d'una duríssima repressió protagonitzada per la jurisdicció militar, la consciència de guerra, però també amb la implicació d'almenys caps locals falangistes i altres. No? Una repressió que durant la primera ocupació, durant aquests primers 9 mesos, provocà més d'un centenar de fusillaments, seguint procediments en cometes legals, és a dir, consciència de guerra, però també hi va haver una repressió sense cometes, completament irregular, completament il·legal, completament salvatge, completament sense cap mena de judici, que va incloure això, afusillament sense judici, assassinat de mares i esposes de perseguits, tot això de vegades lligat a represàlies antiguerrilleres al nord. És a dir, quan al nord de la província s'infiltraven republicans i feien accions, aleshores el general en cap d'aquella àrea, que era un personatge sinistre que venia de la Sagardia, no? podia ordenar afusillament de familiars, de persones, d'hostatges, etc. Bé, això no va passar tant, almenys a la segona ocupació. Bé, aquests falangistes havien aconseguit, catalans, havien aconseguit establir bones relacions amb el ministre de l'Interior, d'arrels catalanes, de Gandesa i de Tivissa, que es deia Ramon Serrano Soler, televisivament molt famós, i amb el seu cap de propaganda, que era un falangista de Sòria, que es deia Dionisio Viruejo, i sembla ser que gràcies a la seva intervenció Franco dictà un mort de les tropes durant la segona ofensiva sobre Catalunya, una ordre de les tropes de no maltractar la població, pel fet de parlar català. Bé, estic al 45% de la reina. Que mal que el poder. Bé, en tot cas, els falangistes tenien un punt de vista sobre Catalunya, just un punt de vista sobre Catalunya, els hi deia la paraula perquè queda abans. Tenia un punt de vista de Catalunya una mica singular dins del món del franquisme. No? És a dir, ells creien que Catalunya era espanyola, però que era Catalunya. Ells eren radicalment anticatalanistes, però no anticatalans. És a dir, estaven completament lluitant per l'erradicació per sempre del catalanisme polític, la supressió de l'Institut d'Autonomia, de tot tipus d'oficialitat de la llengua, de català a l'escola, etc. Però, dit això, creiem que, 1,
balls regionals, el català com a llengua de poètica, com a llengua literària, les costums catalanes, etcètera, tot això era tan espanyol com les Jotas de la Comesa, com el flamenco, com el ves, no? I per tant, ho estàvem disposats a defensar. I a més, també tenien un projecte que volien, com eren feixistes, i volien crear una Espanya feixista, no una Espanya franquista, sinó feixista, és a dir, ser capaços de reagrupar la població, acabant les divisions de partits i creant un règim tipus feixista a partir d'una reunificació, també d'acceptació del contrari, no? No de la cúpula del contrari, però sí de la massa del contrari, que hauria estat enganyada, no? per els partits i per el separatisme, etcètera, ells creien que a l'hora d'entrar a les tropes de Catalunya havien de ser capaces de mostrar, no? una comprensió respecte del fet català. Per exemple, van imprimir, no? milers d'octavetes i de cartells per posar a les parets on hi havia discursos de Franco, de Serrano, de José Antonio, en català i en castellà, però també en català. I van tirar octavetes, no? en aquest sentit. I van preparar una entrada a Barcelona que fos una entrada no només una conquesta militar, sinó una conquesta política. És a dir, preveien fer mítings d'obrers i explicar-li, bé, això s'ha acabat, ja heu vist com us han enganyat, la CNT, la Generalitat, etcètera, us han enganyat, ara venim nosaltres, l'economia florirà, nosaltres tenim una comprensió respecte al fet català, nosaltres volem fer una revolució nacional sindicalista feixista, per tant, vosaltres també hi podeu guanyar en el futur, i tenim un pla polític, però aquest pla polític no els hi deixaven aplicar, per tant, els camions quedaran encarregats de propaganda, els mítings no els tenen, i en bona part per pressions d'altres catalans. Altres catalans, com per exemple el canal de Montagut, algun militar de l'estat major del general en cap del Servicio de Ocupación, que van dir això d'entrar en aquest discurs, de que sí, però no, això és un mit, això s'ha acabat. S'ha acabat completament. Aquí l'únic que hi haurà serà missa de campanya, hi haurà repressió, es traurà el català de la vida pública i aquí ve una nova Espanya i s'ha acabat. Res d'aquestes matisacions. Perquè aquest no tenia un projecte feixista, tenia un altre projecte. El projecte feixista implicava també una repressió molt més selectiva. En canvi, el projecte feminista implicava la repressió femenina. Una repressió absolutament aniquiladora del vençut. I així va anar, així van anar les coses. Tot i haver passat la frontera, perquè en final que no havien passat, no? la justícia, entre cometes, franquista, va tenir una actuació absolutament desmesurada a Catalunya. És cert que només afusellaren, només, per tant, 3.500 persones, quan durant la República havia mort l'estiu del 36, 8.500 persones. És cert. Però, per una altra banda, bona part de la gent que haguessin pogut matar estava a fora i en segon lloc molta gent la condemnaren a mort i no li acabaran afusellant. Per tant, la gent de Franco va tenir una població penal de 350.000 persones en 1939 que en un moment determinat, 1940, 41, 44, va començar a reduir penes, reduir commutacions de penes de mort, etcètera. Per tant, el que volia explicar-vos avui era una mica això més de tard. Fer totes aquestes matisacions i dir que realment el que va venir va ser una repressió absolutament desmesurada, de tal manera que, per exemple, la pròpia Tarragona, no? el cap d'aquest falangista Fontana, es va quedar queixant internament en el seu superior. Va dir, escolti, aquí nosaltres anem dient que el que no té que anar a menjar de sangre no té nada que tenir a aconseguir a Franco. I estem afusellant, la majoria de gent que afusellant no la tenia. Això quin efecte té? Aterroritzar la gent. Això quin efecte té? Pues, retreure molta gent. En canvi, si haguéssim fet una cosa més selectiva, que la sang i les persones, que són culpables, etcètera, i on la resta haguéssim tingut una altra actitud, potser el règim hauria tingut una altra entrada. En tot cas, vam ser incapaços de fer això, el règim no va tenir una bona entrada a Catalunya, i el franquisme, que tenia gent que esperava que arribessin els franquistes a Catalunya, gent que volia la pau, i gent molta gent que volia, per exemple, que restaurés el culte catòlic, perquè en bona part, una part de la població era, i volia que també hi havia per poder una normalització espiritual seva, no? Tota aquesta gent es va trobar que sí, això venia el restaurament del culte catòlic, però totes aquelles qüestions proactives que haguessin pogut fer que el règim tingués una entrada diferent aquí, no es compliquen i el règim li va anar com li va anar.
tal manera que Catalunya va ser un bastidor de la lluita antifranquista. Penseu, per exemple, doncs, el 1835, doncs, res mateix va començar a cremar els convents, perquè doncs, una part dels eclesiàstics eren carlistes, respecte als liberals. No? Després, el 1900, a l'època doncs, de l'esmanat a l'Índia, va passar el mateix. També el que van fer va ser anar a renar doncs, els temples i convents, etc. Això és no és un fet únicament de la Guerra Civil, perquè la propaganda que es va fer posteriori pel franquisme ho va fer veure. Va fer veure que això era un cas excepcional i quan en realitat no ho era ni molt menys. És un tema que anava anant succeint habitualment. Això aquí posava creieu que el 1909, doncs la batalla també significa. Per què és això? Perquè el 1931, quan es tocava la República, també a Madrid doncs, hi ha tot un seguit d'ells que es cremen. Per què passa això? És perquè hi ha una identificació claríssima entre el que seria la reacció, diguem-ne, antiliberal, o l'acció antirepublicana, era molt clara i per tant doncs, l'element més emblemàtic de qualsevol poble és l'església, és el més vistent. Que hi hagués un falangista o un carlí podia passar desapercebut, però l'església no pot passar desapercebut. Per tant, com veieu aquí, doncs, el 31 també es van destruir monuments. No només l'església, sinó tants monuments, perquè és una cosa cíclica. I a més, la pròpia església, que ella havia, a l'època antiga, ja havia sigut l'estructura del patrimoni, havia destruït tots els temples antics dels pagans, no és que fos una gent. I entre ells els cristians, a l'època de la Reforma, també van construir un munt d'imatges iconogràfiques a l'Europa. Ells se sentien, això, se sentien perseguibles. I veieu aquí que diuen, l'any 34, abans de fer tortura, diuen, perquè és l'església independent de l'estat, o sigui, ateu, o sigui, l'estat per ells és ateu, i per tant nosaltres som perseguibles. Per tant, tenim una consciència prèvia. Evidentment que l'acció contra el patrimoni de la part republicana a vegades feia coses tan absurdes com, per exemple, intentar volar el pont de l'Arc de Barà, perquè va sortir aquesta notícia pel ràdio que deia doncs, que hi ha dos puentes que venen unes flores franquistes i van dir, un pont, una carretera, pam. Sort que no van fer servir una dinamita massa bona i només van afectar. Això sí, va permetre desviar la carretera. La carretera es va detenir.
Quina és la propaganda, diguem-ne, de la part republicana? Evidentment, l'Església era un dels grans culpables de la repressió, del cop, veieu aquest cartell de la UGT en el qual l'Església ha sembrat la seva religió a Espanya, sembrant morts, o sigui que l'Església era un objectiu perseguit ràpidament. Per tant, en molts pobles, com ha explicat el Jordi, que es concentren a Tarragona totes les forces, diguem-ne, de seguretat, entre cometes, que hi ha a les comarques, per tant, qualsevol persona pot anar amb una arma, es fa l'amo del poble, i per tant, què fan? I també van a veure l'element més representatiu que són les esglésies. A la part republicana, els revoltats, què fan? Van a destruir els sindicats, els partits polítics. Aquí, com que bàsicament el que fan l'element representatiu és l'església, per tant el que fan és van a l'església, arrenquen el retaule normalment, que no és barroc, això és poquíssim barroc a Catalunya, i van a la iglesia del tema. En altres llocs, que hi ha un major control per part dels ajuntaments, més o menys en aquell moment, els comitats antifeixistes, poden evitar la destrucció d'alguns dels moments importants. A Tarragona passa això, la catedral és salada íntegrament. A Reus, per exemple, el retaule aquest de regentista es desmunta i es porta al museu. I a l'església, l'església de Pioral, s'ha convertit en un mercat, el mercat que no teníem cap mercat cobert a Reus, on en aquell moment hi ha un mercat cobert que és l'església de Pioral. I, evidentment, des de la Generalitat, quan en Pic pot tenir una mica de control de la situació, a través dels comitats antifeixistes, però també a través de la pròpia estructura de la Generalitat, el que fa és intentar evitar que es destrueixin més patrimoni. Per tant, fan aquests cartells de la feta, per exemple, que dirien que tot és ordenat, que es respecta i cuida totes les obres de valor artístic i històric, perquè forma part del patrimoni. I la Generalitat que fa aquí a Catalunya és declarar tots els convents i esglésies de Catalunya patrimoni de la Generalitat. Per tant, qualsevol actuació que es faci contra aquests edificis és una acció contra la Generalitat, per tant, és una acció contra el patrimoni públic. Passa que arriba tard quan hi ha molts llocs que s'han de destruir. Però què fan? Fan recerques d'obres d'objectes d'art, bàsicament d'objectes d'art d'orfebreria, que són els objectes que s'han pogut salvar perquè tenen un valor artístic i molta gent els ha agafat, els ha conservat, que es lliuri. La gent diu, heu de tornar tot el que ha desaparegut aquesta església. Llavors, clar, la gent té una imatge de valor igual a pes de metall. D'or, plata... Què fan també? Evidentment, doncs, intenten els republicans evitar que els grans centres, les grans concentracions d'art o de patrimoni que hi ha, no només a Catalunya, sinó a l'Estat de l'Estat, doncs se pugui salvar. El Museu del Prado és un cas evidentíssim, que ha fet una pel·lícula, té tot un trasllat de nit, aprofitant un element, una tasca immensa de fer servir una gran quantitat de camions i d'elements importants per la defensa militar per salvar el patrimoni. A Catalunya, evidentment, hi ha una figura clau que és el Ventura Gassol, que en aquell moment era el conseller de Cultura de la Generalitat, que és una persona que actua del primer moment per tant de defensar el patrimoni artístic, no només l'artístic, també l'altre, i també de protegir persones. Sabeu que el Dr. Sol fa salva molts religiosos, que els envia a Itàlia o a altres llocs per tant que no siguin perseguits. Aquí a Tarragona, Lluís Mestres, per exemple, com a comissari polític, també és el que intenta evitar que se salti el Palau Bisbal i aconsegueix que el Cardenal pugui sortir de la ciutat i va fins a Poblet. En Pere Llobet, també, que havia sigut un polític, el dia 19 de juliol havia de fer homenatge a ell, ell el fan comissari de Santes Creus. Per tant, aquests polítics republicans són els que realment salven i fan una memòria. Llavors, fan una memòria sobre aquest patronat que es creia de la Guerra Civil i salva. Altra gent que havien sigut nomenats, per exemple, el Robert Toda, que havia sigut donat comissari de Poblet, o president del Pant de Poblet, el Fons 13, acaba sent comissari de Poblet amb el rei, amb la República i amb la Generalitat Republicana. I finalment amb el Franco i tot. És un cas excepcional. I el que fan? Aquesta gent es comuniquen com poden, per telèfon, per escrit, envia cartes, aquí hi havia la carta del Roberto Ventura de Sol, que eren coneguts, eren amics, hi havia coterranis, i per tant, doncs, que sí, m'ha demanat comissari d'implantació dels edificis i continguació de la comarca de la Conca d'Òdena, però envia'm gent, sisplau, que no tinc ningú, no té ningú que els hi pugui defensar. Acabava de fer un museu a Poblet,
i té por que vagin allà i destrueixin aquests els exaltats que ell no pot veure, no? Que, per exemple, també, doncs, el to de tenir fill molta gent que el poden ajudar a salvar aquest patrimoni. Hi ha un munt de correspondència d'aquesta mena. Per això s'ha conservat, perquè per una sèrie de circumstàncies aquests arxius que van ser fets durant la Guerra Civil, aquesta documentació es va poder conservar en parts particulars d'alguna d'ella, molt a part d'ella, que es pot recuperar després, i per tant hi ha tota una quantitat d'intensa recerca, de recuperació, de salvament, que veu doncs, aquest llibre que s'ha publicat sobre aquesta tasca de l'Hortola, per exemple, que té col·laboradors doncs, directes, com per exemple el Joaquim Guita, que és un metge que viu a una persona que viu a la Selva del Camp, que havia estat recentment per l'autoritat de Pretorada i que per tant continua fent la tasca de salvament al seu poble, a la Selva del Camp, intentar salvar doncs, la biblioteca, el convent, etc. A les figures hi ha gent seleccionada que tenen una experiència, per exemple, aquí es creu de seguida un comitè, una mena de comissió de patrimoni artístic i històric de Catalunya i de Tarragona, i nomenen gent que sap de, nomenen com a conservador màxim, Joaquim Ignasi Mallol, que és un gran pintor, i més bé és una persona entregada en aquesta tasca. El seu col·laborador immediat, que són codirectors de l'Escola de Pintura i Escultura de la Generalitat de Tarragona, és un escultor, per tant, qui millor que un pintor i un escultor per tal de triar, de seleccionar les obres que valen la pena de fer. I després doncs, també tenen l'ajuda de gent que en teoria doncs, són dels més exaltats, de la part d'aquest, el tenetista, doncs, el Joan Maria Lomà, que tot i ser, doncs, evidentment, antifeixista i seretista, doncs, porta una tasca importantíssima de salvar el patrimoni, per ell no s'havia salvat. Fins i tot salvant la vida del Pere Batlle, que era el director del Museu Diocesà, li salva la vida i li treu la sultana, li posa una granota i ho fa el seu col·laborador immediat. I és per tant, tens un pintor, un escultor i un expert en art religiós al front d'aquest comitè local d'això. Bé, evidentment el que hi ha també és de seguida a posar-se en contacte amb els comitents antifeixistes de cada un dels llocs de la demarcació, enviar, fer radiar missatges que la gent no lliureu res a ningú que no sigui autoritzat per la Generalitat, que portin aquest document. I també van poble per poble, que eren amb el comitè de feixista, van allà i recullen tot el material que s'ha pogut salvar, que és immens. Aquí veieu els rebuts, les còpies dels rebuts, de cada poble per poble, del comitè de feixista de Cabassers, el comitè de feixista de Nalló, doncs entrega un retaule de pintura, tal, 10 reliquiaris. Això és una tasca immensa. Aquesta foto de vegades ha sortit també, el de la Pica de Tret, doncs aquí veieu que hi ha precisament el mà, que està rebent i que també, evidentment, aquell dia també hi ha una reunió del comitè i es tracta també del tema del patrimoni. És un tema important. Aquí veieu que aquest nou comissari general, que és el Pere Coromines, doncs fa una gran tasca, fa un recorregut per totes les comarques de la demarcació i, a més, va anomenant llocs que són importants, abans, de Tortosa, etc., uns delegats directes del seu patrimoni. Per exemple, també hi ha des de la banda aquesta, la banda anarquista, de gent que defensa el valor del patrimonial i també les persones. Aquí mateix el Joan Peiró, doncs, que va salvar moltes vides de moltes persones diguem-ne religioses, que es va diguem-ne barallar també amb els seus col·legionaris, que va fer aquest llibre Perill de la Reguarda, un llibre que va poder primer forma d'article a Mataró, i que finalment, tot i que va fer aquesta tasca immensa, va ser procedida pel franquisme amb tota la tranquil·litat. Que veieu que hi ha dues bases d'anima amb la qual ell defensa, que diu no justifico el mal gust dels qui estenen els religiosos, conserven coses que volen expressar motius d'una religió falsa com totes les religions, però el que no pot ser és que es destrueixin aquests elements religiosos, aquest valor artístic. Què fa la Generalitat també, en cas aquest del que intenta emular l'art, el restaura i tenia la cartera, cosa que no havia fet cap govern anterior, ni del mateix, ni el rei, ni de la república. Desvia la cartera, gràcies a ells, a la cartera actual. I també fa concentracions d'art, clar, el volum d'obres salvades d'aquestes esglésies, d'aquestes convents, d'aquestes parròquies, és immens. I han de fer dipòsits patrimonials abundantíssims. Aquí mateix, el més important, tots els museus de Barcelona, per exemple, davant del perill dels bombardejos, doncs ho traslladen a diferents llocs segurs, o almenys segurs, teòricament segurs,
allunyats, per exemple, doncs aquí fan a Olot, fan una llei de Sant Esteve, concentren tot el material del Museu Nacional d'Art de Catalunya. També hi ha tot un seguit d'actes, d'aquestes actes estan signades per persones que són delegades, en aquest cas del Josep Requesens, que és un noi que està estudiant a l'escola aquesta de taller de pintura escures, que fa tota una tasca immensa d'assolament poble per poble, no només d'objectes d'art, de la taula, d'escultors, sinó també d'exvots, de coses tipus d'art popular, tota mena de treball. Cap al final hi ha el 36, que intenten ja això, fan una circular per cada dia a cada un dels nous ajuntaments reconstituïts, recordant que tothom que tingui algun objecte el doni a la Generalitat, i aquí veieu que hi ha tot un esborrany de coses que devia que s'havien de fer, perquè això s'havia de pagar. Hi havia de pressupostos, demanen diners per poder fer viatges a cada un dels pobles i poder recollir en un camió, normalment van uns camió o dos, amb personal tècnic, doncs, pot ser doncs, algú de l'estat del comitè, i també amb algun armat per evitar qualsevol confrontament. Per tant, aquí veieu que hi ha els diners que es gasten doncs, per anar a veure doncs, tots els pobles aquests. Després també hi ha, a mi en particular a Ioné, doncs hi ha llocs que no s'han tingut cap mena de destrucció. Per exemple, a Siurana, l'església de Siurana va quedar intacta. Aquí veieu que fins i tot paga, el mestre Manyol paga les despeses de mantenir neta l'església. L'àrea romànica la va robar a l'Eric el Belga, més endavant, abans del cap de la Grècia. I més publiquen memòries, publiquen memòries l'any 37, el Centre d'Exploració de Teologia, es publica què s'ha salvat, què s'ha fet, a quina cosa s'ha delegat, quina tasca s'ha portat a terme. També a nivell de propaganda internacional parlen amb gent exterior que fan articles, fan llibres, fan publicacions defensant això dels pretesos vandalismes a Catalunya, publicat per Christian Cervos, que és un dels màxims experts d'art a la Catalunya, doncs, en relació a dir, a veure, sí que s'ha perdut, però s'ha perdut relativament, perquè s'ha pogut salvar, i un tant per cent, els tant per cent s'ha tardat. Les ciutats més petites també es creen a partir del moment dels museus que ja existeixen, dels grups petits de treballadors de col·laboradors d'aquest lloc, el Pol Vilaseca, que era el director del museu, que fa diferents tasques, a vegades purament gairebé simbòliques, d'anar a salvar la placa amb la urna que dins hi havia el cor del Fortuny, que no es fes molt bé, doncs van allà i amb una ordre del regidor doncs, poder salvar això. Escriuen cartes al mestre Manyol perquè pugui subvencionar els treballs de recerca que estaven portant a terme a diferents jaciments al Fregit, perquè durant la Guerra Civil s'excaven i es neteixen jaciments arqueològics, s'excaven i teatre, altres llocs, s'excaven i neteixen durant la Guerra Civil, el 37. El Pere Rius, per exemple, que és un col·laborador del Museu de Reus, és una persona que es dedica a anar poble per poble també a col·laborar, a més és un dibuixant de la memòria, dibuixa els retaules que es desmunten perquè després, al moment de tornar-los a fer, es puguin saber cada lloc on va, ben dibuixat, amb el nom de cada un dels quadres que hi havia aquí. Què passa? En algun d'aquests llocs que s'ha conservat una gran part del patrimoni són bombardejats pels franquistes. La taula major de la Sant Pere, que s'havia salvat íntegrament l'any 36, és detruït l'any 38 per un bombardeig franquista, que bombardeja la ciutat, més de 100 bombardejos a la ciutat, un d'ells ataquen el museu, amb una bomba de fermentació i bombes de fòsfor i cremen totalment la taula. Per tant, més ja se'n conservava unes parts. Per tant, la propaganda franquista això no ho recordarà, dirà que els rojos no ho han cremat tot, no, també ho han cremat ells. I després també elements que s'havien salvat perquè havien quedat desmuntats amb un racó doncs, a l'Església, que sabeu que l'Església Catòlica normalment va canviar en els mobles, una imatge que ja és antiga la canvien per una altra i a vegades la cremen fins i tot, i això ho feien ells també. En aquest cas, la taula de Santa Maria de Partit es va salvar el regentista que s'havia desmuntat per fer el barroc. Després, quan els bombardejos s'intensifiquen a la rereguarda, aquests fons patrimonials també no els troba el Museu Nacional de Catalunya, sinó els petits, s'han de traslladar, i aquí hi ha tota una repressió, amb un munt de caixes, amb més de 40 caixes, embalant tots els materials importants per portar-los a primer a Vilaplana, que és una ciutat, un poble a poc de Reus, que no bombardejava els franquistes, i més endavant el portaran fins a la zona de Girona. Per tant, van a buscar a Campol, a Montfollà, una masia, i col·loquen tot el patrimoni de Reus i de Tarragona i de les poblacions de Catalunya. Tenen una moral important. Penseu que el 21 de desembre del 38, l'Ignès de Mallorca encara fa un pressupost per l'any que ve. Això tinc molta moral.
fan pressupost de les catedrals que comprovarà la tasca aquesta, o sigui que això és diner moral, eh? També la República reaccionarà molt tard, però això de fer-ho, com ja general de poder, reconeix el culte catòlic tard, però ho fa, això també s'oblidarà després, eh? Aquí a Tarragona, per exemple, suposa el vicari suposa aquest nou culte. És la pròpia Església Catòlica que diu, no, prefereix que arribin els franquistes i llavors començarem els guanyadors. No obrir l'Església durant la Tarragona República, per tant, ja, eh? I després, evidentment, el que hi ha és una gran quantitat de propaganda. El primer que fan els franquistes quan ocupen un lloc és publicar els horrors dels republicans. Veieu aquí doncs, el llibre d'aquest llibre, doncs, hi ha una nota dient doncs, un llibre publicat sobre la recuperació de Granada. Evidentment, també fan propaganda de cara a l'exterior. Fan això el Martí, les obres d'art, veu la Mare Déu amb els sense ulls, un Crist que porta la Faiopi, el Martí i les coses, també és aquesta propaganda, que és una propaganda que és molt efectiva a l'exterior. Ja veurem que no ocorre això. Veieu aquí, hi ha hagut el senyor Voltaire a Espanya ensenyant això, fragments de Cristos de Mares de Déu destruïts, en funció de tensions, doncs, s'han obert totes les tombes de les monges, s'han exposat, fan, fins i tot publiquen quan aconsegueixen ocupar fent per Castelló de la Plana o ocupen la ciutat, llavors busquen les actes de la Comissió Republicana de Salvament del Patrimoni i les publiquen dient, mira, què destruir? Però la veritat, aquest llibre l'ha tirat de seguida perquè compte que el que fa és dir, no, han fet molta feina bona i per tant aquest llibre de seguida el fan desaparèixer. I també, evidentment, el que fan és fer informes. Els alcaldes, els nous entrades, que fan primer de fet, és un informe detallat de què va passar. La ciutat, què es va cremar, quina cosa es van destruir, etc. I, per tant, fan aquesta tasca ja immensa de propaganda contra la revolucionària. Aquest, el que llavors que fan també és, quan arriben al nord de Catalunya, troben aquest tipus de la Generalitat, aquest tipus dels museus d'aquí de Tarragona i de Reus, i el que fan és tornar-ho. Aquí veu la relació dels calces d'objectes de plata que s'han trobat en aquests dipòsits. Han sigut encontrades de dos cajas, no? Com si no són pel carrer, i aquestes dues cajas ho van trobar en un dipòsit protegit per Mossos d'Esquadra. I ho van portar a Reus i van fer veure com havien salvat ells, que els rojos ho havien abandonat i que ells ho havien recuperat. És a dir, propaganda, simplement. I el que fan també és una altra propaganda, que es fan una gran exposició de l'Ebre Recuperats i fan que tots els pobles, els nous autoritats, els nous rectors, vagin allà i puguin reclamar aquests objectes. I bé, si el reclamen, i el que fan és que els van pagar uns quants diners per cada objecte retornat. Si no, no surten tant. I veieu aquí, per exemple, aquí veieu que hi ha doncs, la llista, i llavors diu, han de pagar tants calés per poder recuperar aquests materials. I ho fan efectiu, evidentment, doncs, els franquistes aprofiten el treball dels republicans que havien fet i mirem com van pagar el treball que havien fet. No? Evidentment, les obres apologètiques, doncs a Espanya, són diferents, el romà, com sabeu, fa uns llibres realment d'això, en canvi, altres casos, com el Joan Blasco, que va fugir a Argentina, va publicar un llibre explicant realment com havia sigut la seva detenció diferent. No hi ha una sola unitat a l'Església, també hi ha gent que són realment, no són tan crítics, però fan aquestes obres. Monumentos sacros, de la fue España Roma, província per província, Història de l'Espanyola, recollint totes les instruccions que havien portat a terme, la Tarragona es publica aquesta memòria que l'ha dit el Pere Vall que l'havien salvat aquells anatistes i els republicans, doncs se torna per la sotana i torna i fa un informe crític amb els rojos que havia col·locat. Aquí hi havia aquesta destrucció del patrimoni, un Crist trencat, hi ha la carta col·lectiva dels llibres espanyols que posa com un exemple més de la barbària roja que havien fins a l'arco de Gerà destruïen els rojos. Imagineu que un escriuen que no només destruïen els llibres espanyols, també destruïen els llibres romans. Aquest llibre, que és una còpia de l'anterior, el Lluís Climent, un periodista, rojos entre la prudència i tot està copiat en aquest mateix sentit de publicar tot i cada una de les ciutats que es va destruir, que es va fer molt bé. Això arriba fins avui, encara hi ha públics també.
Què fan, per exemple, a Alemanya? Quan ells ataquen les nacions del seu voltant, bombardegen ciutats, no hi ha cap problema. Ara, quan són bombardejats, sí que fan publicacions dient «Ei, l'aviació anglosajona, el terror aèri anglosajona, va destruir la nostra església». Coi, nosaltres què fèiem, doncs? L'aviació anglosajona a Espanya, que és una gran recull, primer intent, que no s'acaba de fer, però també surten tots els exemples de les declaracions de gent que havia estudiat, els martirologis, un martirologi ja una miqueta més suau, a més ben elaborat, com per exemple el Sanabre, però ja aquí a la de Tarragona hi ha un altre que és molt més dur, el preservador de cosa es manté, els anys 50, 60, 70, 80, 90 i el segle XXI encara estan fent llibres d'aquesta mena. Al final ja del franquisme comencen a sortir alguns llibres defensant la tracta patrimonial de la Generalitat. Aquí hi ha el primer, que és el 61, que no sé com va començar a publicar, la mica de Jeanette Mallol, i després hi ha el primer publicat a Mèxic, després aquí, doncs, el memòries del propi conseller de Cultura, explicant què havien fet. Això sí, els pobles que fan és celebren la reconciliació del temple. Arriben allà i fan un acte litúrgic, la reconciliació del temple que ha estat profanat pel roig. I, evidentment, continuen fent llibres, té llibres de l'Església dels Màrtires, publicacions en Catalunya, això ja és de 2007. El Joan Massagoda, que també publica l'arquitectura profanada, i en canvi els republicans poden anar sortint de tant en tant algunes publicacions defensant aquesta tasca que havia portat a terme des de la part republicana. Allà, per exemple, un personatge que és Lluís Monreal, que era un falangista que entra a Catalunya, que entra a Barcelona, que és un d'aquests epígrafs que va dir un franquista, que es crea a imitació del republicà molt tard, l'any 38 s'ha creat, doncs te dona compte que realment s'havien fet moltes coses. Jo vaig fer aquest llibre dient, no, Ferran, la gent ha tingut una tasca importantíssima. Va, diu, creieu tres comissions per salvar el que se podia. Diu, se podia un pas con Napoleón, que era el 36, és a dir, que reconeixen algun d'ells, però ja molt més endavant, També hi ha estudis, hi ha una certa qualitat, que el permanent, recollint algunes declaracions de gent del poble, el Carlos Cardó, que explica per què van ser atacats, doncs perquè van fer malament les coses, per tant, són refusats per això. No és culpa dels altres, també és culpa nostra. L'Ere Reguer és l'exemple de la gent que són monjos de pobret, però que ha fet una tasca important de recuperar tota la part positiva del republicans. Però continua d'haver també la persecució, Vítimes i Màrtires. En casos concrets també, Tortosa, per exemple, doncs el Joan Cid, que va col·laborar a ser un dia amb el delegat local del patrimoni, explica com es va poder salvar aquest patrimoni, que ho va amb llibres publicats a la seva dintilla, que és el que he publicat jo més endavant, amb articles diversos. Després també hi ha el que seria propaganda actual, que contra la república, aquest és un llibre que ha fet el Miquel Mir, no sé si el diari va haver existit o no, perquè fa unes aportacions que els cementistes eren uns lladres, corbaven tot, continua, veieu que aquí va ser el 2007-2008, Lluís Llamas, Lluís de les Campanes, encara continua aquesta tasca. En canvi, la Generalitat ho farà publicant també, això, els camions que fan servir per accelerar el patró de la República, la creació de la defensa de la Junta de Museus, contra publicacions de llibres sobre l'apuració d'aquesta gent, aquests tècnics que van salvar el patrimoni, que van ser depurats després de la guerra, van perdre el centre de treball, tot i més, fins a una tasca immensa de salvament, doncs van ser reprimits, van ser depurats. Hi ha llibres recents, aquest del Salvem Mar, en el qual recullen tot aquest munt de documentació que hi ha, també estudis parcials de Girona, per exemple, doncs ja s'han fet uns treballs importants, van fer un llibre sobre la patrimoni guerra civil, de Girona, el Joan Subies, que era un dels que va col·laborar, que també va ser perdre el seu lloc de treball, aquí no sé per què no apareix la imatge, i això altre, la propaganda. Si haguéssim sigut, hagués guanyat la república, hi hauria hagut una propaganda immensa també de la part republicana. Els americans ho van fer això, han fet aquesta pel·lícula, d'aquesta gent, els de Monument Men, el Monument Men, i el van inventar els republicans. Això d'anar allà i salvar el patrimoni que està en perill, i ha portat republicans. Això és una còpia del que havien fet els republicans. Sí que van copiar els sistemes de refugi, els sistemes de protecció, però també a Europa també van copiar això, gent
a tècnics que anaven a salvar el patrimoni. Per tant, també se podien fer una pel·lícula d'aquestes aquí, dels monumentaments catalans que van salvar aquest patrimoni. Això. I veu que aquí es fa servir aquest nom del monumentament, doncs veiem que Joan Subies, que és aquest que he fet aquest interior, doncs aquí doncs va publicar un llibre, doncs, i per tant, realment, ara sembla que es torna, que es reconeix aquesta tasca d'una manera important, i per tant es purifica d'això, que hi ha tota una gran feina immensa de gent que dedica el seu esforç, la seva vida, es deixa la pell fins i tot, és amenaçada per gent que intenta destruir el patrimoni, ells s'enfronten i salven el patrimoni perquè tenen realment consciència de que és un patrimoni, no de la gent, sinó que és un patrimoni públic, universal, en aquest cas. Gràcies. Últim esforç, us demano, sé que estem tots estrats, és una marató, no crec que ha valgut la pena, i sense més gràcies per ser l'últim ponent, que és en David Tormo. David Tormo és doctor en Història per la Universitat de Barcelona, és coordinador tècnic dels espais de la Batalla de l'Ebre, conegut com a Comebre, des de l'any 2011. És autor de diverses obres en total, principalment de la Terra Alta, com la Fatarella, en Pau, en Guerra, en Dictadura i en Democràcia, Carlins Republicans i Dinàstics, Seleccions i Conflictes Socials al llarg de l'Estat, Matinença, també de la Història, el paper moneda a Terra Alta durant la Guerra Civil, l'ensenyament primari a l'Irlanda dels Sants, els centres escolars 1834-1959 i el caciquisme i resposta social a la Terra Alta. Per tant, David, moltes gràcies. Bon, bona nit, i esperem que ens d'acord. Gràcies per la vostra presència, gràcies al Correu Democràtic per permetre'm compartir taula amb moltes millors historiadors de la nostra província i de Catalunya, per tant, per dir-ho amb el sobre una generació una mica de retros. És un honor que sigui així. A mi toca parlar sobre el territori després de la guerra. Avui moltes de les coses que tenia pensat de dir ja s'han dit, per tant, no ens repetirem. I intentarem treballar sobre dues qüestions que ens van ser poc interessants, perquè una de les coses que ha parlat abans de Montserrat Duc era allò de la gent que esperava que s'acabés la guerra. És la guerra, perquè durant la guerra es va tenir fam, es va tenir misèria, es va tenir molta por, el terror, molt barrejos. I l'endemà, que entre les tropes, no d'alliberament, perquè això sí que val la pena puntualitzar-ho, l'exèrcit franquista, l'exèrcit nacional, els rebels, digueu-li com semàntica, que tenim l'altre dia de la paraula, tant fa la defensa aquí, a la resta de l'estat espanyol es va intitular com a l'exèrcit de liberació. Quan entra a Catalunya, s'intitulen com a ejército de ocupación. És un matís, però és molt important. No venien a lliure a Catalunya, venien a ocupar-la, a subjugar-la, a acabar en aquell problema endèmic de l'Espanya del 19, sobretot, i del principi del 20, que era el problema català. I quan ho havien de fer per la força de tant, no tenen cap problema de conèixer. Però aquest ejército d'ocupació ocupa, en el cas del nostre cas, la nostra província, en tres... Pues, la nostra província afectada per tres etapes bèl·liques molt concretes, les quals s'han esmenat, que ens veiem al punt, i una quarta que també s'ha esmentat i que ocupa tot el període. La quarta, que és potser la més important en la destrucció física dels nuclis urbans, és la guerra aèria. La guerra aèria dura 24 mesos, són dos anys de bombardejos continuats, no només contra objectius estratègics, el que podríem dir des d'un punt de vista militar legítim, sí, quan parlem de legitimitat militar, una combinació rara, però bueno, l'hem de fer servir els historiadors, com serien nusos de comunicacions, el port de Tarragona, que és un objectiu principal, les estacions ferroviàries, és, hi ha d'altres objectius que estratègicament no tenen cap importància, sinó que només en tenen una, que és el terror. Terroritzar la població civil en bombardejos sistemàtics sobre nuclis de població que coincideixen normalment en totes les grans ofensives militars. Abans, durant i una miqueta després que d'una de les ofensives es bombardeja dels voltants de la zona afectada. Per què? Per ja crear un clima de pànic entre la població civil perquè no dona suport a l'exèrcit defensor, que és l'exèrcit de la República, i que a més fugi. Els desafectes marxen. No hi ha una voluntat, allò que deia el Joan Maria abans, que una part del panisme català sí que la vol, però la meitat del règim no la vol, agermanar o recollir aquesta gent que s'ha equivocat, que ha estat enganyada i torna-la a ficar sobre el mantell del nou règim alliberat del Banc de la Justícia. Aquesta voluntat, quan estudis els fets, no existeix. És una voluntat de càstig directe. Els bombardejos seran sistemàtics durant dos anys.
A part dels bombardejos, que afectaran a la immensa majoria de poblacions de la província, que de totes, en un moment o altre, algun atac aèric, més o menys intens, tenim les tres fases. La primera és la del 2 d'abril, l'entrada de les tropes nacionals o franquistes a les terres, a les nostres, a la nostra província, a les Terres de l'Ebre, concretament entre Dalt dels Arcs i la Pobla de Massaluc, el 2 d'abril, i acabarà el 19 d'abril en l'ocupació de Sant Carles de la Ràpita i la caiguda definitiva de Tortosa. Això implicarà moltes coses. Una part, que una part de Catalunya ja està en mans del franquisme, i com ens ha explicat Josep Maria, s'instal·la el règim, comença la repressió, de la qual també en parlarem després, i comencen a patir o a veure les conseqüències dels seus actes, que és la destrucció física dels nostres humans. Tortosa, per exemple, els estudis que hi ha fets, i aquesta informació és bàsica del règim, perquè el règim el que va tenir molt clar és que tot allò que està destruint en acabat ho havia de reconstruir. És tot tan clar que el gener del 38 crea la Direcció General de Regions de les Tales, és a dir, una administració dins del règim que tindrà com a única ocupació reconstruir les zones devastades, allò que ha estat destruït. Doncs a Tortosa, els estudis dels que disposem, que aquesta és una de les formes que tenim també, no hi ha estudis publicats, acurats, sobre el que va passar a cadascun dels municipis de la nostra província, i per tant, contenen dades fragmentades, però que ens permeten tenir una petita constel·lació del que va ser. En el cas de Tortosa estem parlant que dels 2.596 edificis que es calcula que existien a l'any 36 a la ciutat de Tortosa, només en queden que no es veuen afectats per cap impacte d'artilleria o de bombes d'aviació, 484. O sigui, gairebé 2.100 edificis llargs van patir afectacions. D'aquests, 211 van quedar totalment destruïts. 181 van ser destruïts, més del 50% de l'edifici va quedar destruït. I d'altres 1.200 van quedar afectats. Això és Tortosa. Tortosa és font de guerra. Tortosa el front s'instal·la l'abril del 39, del 38, i no es mourà fins al desembre del 38. Durant 9 mesos es font de guerra a una banda i a l'altra de riu. I per tant, hi ha intercanvis d'artilleria, la destrucció és molt més gran. Allà on s'atura la guerra, allà on el municipi i la població és de front de guerra, l'índex de destrucció es dispara. Un altre exemple és la de l'Ebre. 25 de juliol, 16 de novembre del 38, en part d'un altre abans, 800 quilòmetres quadrats, un racó de món, allà on visió, un racó de món, 9 municipis afectats. Doncs els estudis que tenim, que són curiosament d'un periodista, que va ser, va ser via l'exèrcit franquista, de Lluís Maria Martí de Gené, d'aquesta ciutat, a Barroní, si no s'estima informat, té una triologia sobre la Terra que recomano, perquè és per llegible, és una de les que fem els historiadors, que a vegades són infumables, en les que fan periodista i són llegibles. Doncs ell, en dos dels seus volums, analitza, per tant, l'oportunitat, com a persona del règim i afecta en els pobles i parlant amb alcaldes i examinant la documentació municipal, va recollir la informació sobre la destrucció a Gandesa, la de ciutats on els republicans van quedar aturats i no van poder entrar, i l'altra dels arts, l'altra població, on van quedar aturats i no van poder entrar. Doncs, per Gandesa parla de 31 edificis totalment destruïts i 211 d'afectats. Per Vilalba, que va ser assetjada per les tropes republicanes durant 15 dies, unes tropes que no disposaven d'artilleria en aquells moments. S'assetja una població en arma lleugera, doncs a Vilalba, dels 400 edificis que en Mercida estima que existien l'any 36, 80 van ser totalment destruïts i 320, i la resta, van quedar afectats d'alguna manera. Aquí sí puc quedar donat testimoni personal, perquè a part de que ara he vist, ma mare és d'allí, uns iaios vivien, doncs la casa d'encarregat d'uns iaios es va salvar perquè el projectil que va caure va entrar per la teulada, va travessar el primer pis, el segon pis, va acabar topant a l'entrada i va quedar encastat entre dos pedres sense escaldar. Però quan els iaios van tornar a casa després de 4 mesos d'estar refugiats, 6 mesos d'estar refugiats, a causa de la L.R., doncs van trobar això, un esborany que anava des dels sostres, ells van tenir això, ho tenien a casa. Els veïns no en tenien, havia caigut. I això ha passat a los pobles que van ser front de guerra. La gent, quan va arribar, el que no tenia a casa, anava a casa al veí, perquè havia fugit a una altra zona i ficaria uns mesos o un temps a tornar. Perquè calia reconstruir el territori des de terra. Els índexs d'extrucció més elevats són allà on el front de guerra es va aturar. La ciutat de Tarragona, de què hem parlat abastament en el tema dels bombardejos, que va ser molt afectada pels bombardejos, quan parlem de xifres d'edificis destruïts, tot i que són considerables, són importants, estem parlant, fora d'aquesta l'exposició, de 74 edificis i 522 afectats. 74 a Tarragona, 80 a Vilalba.
D'acord? Per aquesta raó, el règim actua de forma diferenciada en aquelles zones que ell considera, i això és una decisió subjectiva de la realitat, però que el considera ell que va ser més afectat, i les que no ho va fer d'una altra manera. I la Direcció General de Regions Devastades a Catalunya crea tres oficines. Una a Tortosa, per a donar servei als municipis afectats per l'Albera de l'Ebre, una altra a Lleida, per a donar servei als municipis afectats per l'Albera del Segre, i una altra a Figueres, per a donar servei als municipis afectats per la destrucció massiva que hi ha al final de la Guerra Civil, mentre aquella gent està fugint de tota la zona d'Empordà, és arrasada per l'aviació i per l'artilleria franquista. La resta de Catalunya no disposa d'aquest tipus de serveis. Sí que hi ha línies d'ajuda a particulars. I quan estudiem aquí a l'arxiu de l'Educació de Tarragona, es conserven la documentació de les peticions de particulars, veurem que són persones, si coneixem la localitat i el cognom, afectes. Les persones afectes del règim, les viudes de màrtirs, els mutilats de guerra, reben ajudes econòmiques per reconstruir la seva. Aquells que no ho són, no reben cap tipus d'ajuda econòmica per reconstruir la seva llar. A nivell estatal, l'any 45, un arquitecte de l'Institut Nacional de Vivienda reconeixia que a Espanya, a nivell estatal, la guerra havia provocat la destrucció de 250.000 vivendes. A Catalunya no hi ha dades específiques, perquè sí que sabem és que l'any 41, dos anys després de la fi de la guerra, la Direcció General de Regions Devastades havia tramitat 12.000 expedients de particulars que estaven reclamant que se'ls ajudés a arreglar les seues cases. Això l'hem limitat a les zones que us he comentat. El règim era moltes coses, i demà ens parlarem de repressió, que veiem el que eren en tema de bàrbars, però no eren rucs. I de la necessitat en fa virtut. I la Direcció General de Regions Devastades es converteix en una eina de propaganda i en una eina de captació. De fet, el setembre de l'any 39 es crea un decret pel qual s'articula com funcionarà això. Això no serà gratuït i s'haurà de pagar un petit peatge. Aquest peatge és un informe on has de justificar cada municipi de la justificar que ha patit una destrucció superior al 75% dels seus edificis o dels seus béns i sol·licitar l'adopció del caudillo. El caudillo adoptarà els municipis, serà el padre protector que consumando permetrà la recuperació. Perquè tant és important la pau. I a més a més, la propaganda intentarà sempre castigar o culpar de la destrucció als rojos. I quan això no és possible, perquè està evident que no han pogut ser els altres, perquè sou tu qui atacava, ho justificaran que allò és un sacrifici necessari per a la liberació d'Espanya. Mai assumiran la responsabilitat d'haver provocat la destrucció. A nivell de Catalunya tenim que l'any 41-42 hi ha 36 municipis que han sol·licitat l'adopció per el caudillo i que seran adoptats, dels quals 9 pertanyen a la demarcació de Tarragona. La majoria de les Terres de l'Ebre, perquè ara estava l'oficina i on havia la possibilitat de justificar aquest 75% de destrucció. Curiositat, Vilalba, us ho comentat, no va ser mai adoptat. Qui tenim? Tenim Benifallet, tenim Benissanet, tenim Corbera d'Ebre, tenim la Fatarella, Gandesa, Mora d'Ebre, el Pinell de Brai, tots aquests són municipis afectats per la Batalla de l'Ebre, tenim el Perelló, afectat molt pel bombardeig per la seva situació estratègica i també escoltat per Tortosa. Aquests són els 9 municipis tarragonins que seran adoptats per el caudillo i qui duran beneficiats per regions devastades. Però esclar, hi ha un problema. Regions devastades no es dedicarà a reconstruir greixes particulars. Això no pot ser, això no pot ser inaugurat, això no pot ser venut. Per tant, es dedicarà a fer edificis que ells consideren públics. I dic consideren ells públics perquè estan parlant d'esglésies, de nova planta, ajuntaments, això és que són res, que tant és la Guàrdia Civil, que no li ve a parlar, escoles, que també ho són, i en el cas de les vivendes, petites agrupacions de vivendes que les demanaran tot el món rural, vivendes per a labradores, i tenen una curiositat. En una societat o en un estat feixista que aposta per l'economia autarca, és a dir, jo ho faig tot i no em relaciono amb l'exterior perquè sóc capaç de fer-ho, això a Mussolini va funcionar relativament bé el 22 en una Itàlia ja industrialitzada i en Pau, en una Espanya
de l'Estat per defensar la guerra civil, un suïcidi econòmic, és condemnar la teva població a la misèria més absoluta, doncs, com poder comprendre, era molt complicat. I una forma d'estalvi, encara que sembla ridícula, ho van fer, va dir, i a part, l'estalvi era una forma d'aplicació i una improvisació ideològica. A la Direcció General redacta una sèrie de plans marc, de disseny marc, 6 tipus d'ajuntament, 6 tipus d'església, 6 tipus d'escoles, 6 tipus de casernes de guàrdia civil, independentment i sense cap tipus de vincle en l'arquitectura territorial de cada lloc. És una arquitectura nova, la de Nova Espanya, i l'aplica tot arreu. Per tant, és una gestió que us recomano, si us agrada el turisme, anar resseguint, buscant ajuntaments bessons, perquè n'hi ha, n'hi trobareu per Espanya, que són idèntics, i un estan a Badajoz, i l'altre estan a Tarragona, i l'altre trobareu a Segovia, que són d'aquí, no és per regions d'escades. Tenim un planos marc, i per la superfície de terreny que disposaven, i per el volum de població del municipi es construeix. Independentment de si allí la arquitectura tradicional era la baixa aragonesa, el perxe, era igual. És uniformitzar la Nova Espanya en una nova arquitectura, que és l'arquitectura del règim. Aquest serà. Quin d'èxit d'això? Que, com us he dit, l'Espanya franquista ha d'intentar mirar tot endavant en el marc d'una economia autàrquica, amb els seus aliats naturals embolicats en un altre conflicte de dimensions que depassen des de la Guerra Civil Espanyola, i per tant, que no hi ha, no hi ha possibles, no hi ha diners, no hi ha capacitat econòmica. Però a part que no hi ha capacitat econòmica, i aquí estic parafrasant l'Oriol, que avui no ho ha dit, però és el que ha treballat millor el tema de la destrucció de Catalunya, i ha portat la seva tesi, i ha portat un llibre, amb un aspecte, que els hi manqui també, a part de mitjans econòmics, els hi mancarà mà d'obra. Bona part ha caigut dels fronts de guerra. Una altra bona part considerable, que són els professionals qualificats, estan a les presons. Si no tinc diners, no tinc mà d'obra, això de fer obres ja comença a ser molt complicat. Què faran? Què s'inventaran aquí? Doncs s'inventaran al maig del 37. Al maig del 37 encara no s'ha acabat. I el decreten la idea de la redempció de les penes por trabajo. És a dir, qualsevol persona condemnada a la presó podia reduir el temps de condemna, és a dir, crearà unitats de treballadors forçosos, van haver de soldar els treballadors, en el cas dels que tenien edat de combatre, que es dedicaran a fer tota aquesta mena d'obra pública. Exemples coneguts i reconeguts a la nostra província, i ara ho porto cap a casa meva, al territori, la línia Carriato-Nal del Fan, que era una línia de ferrocarril que havia unit la Puebla de Ixa amb el port de Sant Carles de la Ràpita, on no va arribar mai, va acabar Tortosa. O sigui, la no de ser la línia va deixar d'existir, però és igual, ells la fet. Una línia que, per cert, es manifica el 1865 i s'acaba el 1943. I el 73 tanca, Citària, que passava a ningú, que era solament però, doncs aquesta línia que s'acaba entre el 40 i 41 per les hores l'acaben soldats, l'acaben batallers de treballadors. Seran els encarregats de refer bona part de la xarxa ferroviària del país, que ha quedat malmès i destruïda, serà l'encarregada de construir ponts. Penseu que a l'Ebre no queda cap pont, l'any 38 són volats tots durant la vida republicana, per tant, coses renacionals, franquistes, traves d'altre euro, que han de, per a poder comunicar les dues ribes, es fan pontons de barques, a mora d'Ebre el pont nou és del 43, bueno, ja fer el pont penjat en costa, per a les dues rodoses, però costarà fer tot això. I una altra de les formes que tindrà, que aquí tornem al centralisme i al control de tot d'un estat que vol ser totalitari, vol ser feixista, i vol ser, perquè no ho serà mai, serà un estat nacional catòlic, no serà una altra cosa, és la manca de confiança en la iniciativa privada. L'èxit, en teoria, de la propaganda que pot garantir aquesta reconstrucció per a que el govern, el règim, vulgui monopolitzar el control. I per tant, si no tens diners, si no tens homes, que els que són treballadors forçats, i a més a més no deixes participar, la iniciativa privada fa que el període de reconstrucció s'allargui molt en temps. La violència, el record en la memòria de la misèria física, ja no només l'econòmica i dels empresonats i el patiment de totes les persones vinculades a la república i les famílies de la república i la fam que provoquen el racionament, també hi ha aquesta visió de poblacions que triguen anys i anys i anys a recuperar un aspecte de ciutat que no s'hi ha de guerra. En solars devastats, en cases enfonsades,
en monuments per recuperar, o sigui, tot aquest imaginari que ells pretenien fer el contrari, se'ls gira en contra aquesta idea d'explotar la reconstrucció, com a dir, que ho seguiran fent, els diaris, els nous, això, seguirà venent això, però l'imaginari col·lectiu, la reposició és per la contrària, això no canvia. O sigui, l'endemà va ser una tragèdia, no va alliberar res. Aquest és una part important de l'endemà, però tot això no s'ha sol, tot això ho fan una nova administració, l'administració del règim. Aquí no m'hi entendré perquè es remaria ja de parlar sujuntament, però a més, en el que respecta a la província de Tarragona hi ha dos punts molt interessants que generalitza el Joan Fontana, el Joan Maria Fontana Terrat, i estan a la xarxa, que us podeu descarregar, us podeu llegir, genials per entendre la idiosincràsia d'aquestes noves autoritats que per una banda estan intentant que respecto la identitat catalana, però no gaire, perquè són per com aquesta identitat, de l'altra banda estan dient és que tal com esteu actuant no ens permeteu captar en estos rojos i redents que estan enganyant, i de l'altra banda estan intentant protegir dels enemics interns, perquè aquesta és l'altra guerra. El règim va ser nacional catòlic, però els que formaven el règim tenien catalins, tenien falangistes purs, tenien neofalangistes que es van apuntar a la moguda perquè havien de sobreviure, i tenien gent de dret tradicionalista monàrquica de la vida, que quan es proposa una camisa blava i una bona roja perquè el que tocava, però ni eren franquistes ni eren falangistes, ni eren fer negocis i continuar tirant endavant i conservar els seus privilegis de classe. Fontana, una de les coses que fa quan plega és un informe, i el treball al respecte de Maria Tomàs, que val la pena llegir, perquè és curtet, un informe explicant això, el que ve detrás d'ell, un altre falangista, guarda de molt dels nostres. El que més s'ha de dir de parar comptes són els nostres, perquè només diuen un són tan nostres. Aquestes autoritats, en la majoria de llocs, el que acabaran és conservant i perpetuant algo que existia al món rural, i que Tarragona, tret de Reus, Tortosa i la seva capital, era un territori eminentment rural, i que predomina el món rural des del 19 i més enrere, i fins i tot avui dia en alguns llocs, podria dir que deies, el caciquisme. Els cacics en el cicle. Ara toca ser falangista? Doncs toca ser falangista, mos hi fem i ja corre. Seguirem manant, seguirem manegant, seguirem controlant el jornal, seguirem fent el mateix. I una de les queixes que fa Fontana és aquesta. Tenim, el partit està estructurat, sobre el paper està escampat per tot el territori, i a l'altre hi ha factura local, i etc. Però aquesta gent no són falangistes. Aquesta gent, això ho hem d'arreglar, no ho podrà arreglar. Les coses econòmiques, les coses de tota la vida s'acaben imposant. El regim va voler ser feixista, o una part del regim va voler ser, però no va ser mai. Es va acabar imposant el nacional catolicisme i el paper aquí anar rullant durant 38 anys. Doncs, tenim la destrucció física, tenim aquestes autoritats que no parlen d'incompetència, cadascú va fer el que va poder, molts van mirar per ells, però molts van mirar pel seu territori, pel seu poble, des de la seva perspectiva, que segurament no serà la nostra, no compartim. Però tot això és un marc, en aquest marc hem de sumar un altre element, el terror, la por. La por a la repressió. Quan parlem de repressió, hem posat un tou de xifres i de números i de percents que no els explicaré, la repressió va ser brutal. En termes absoluts, va ser més brutal del republicana. La repressió republicana, el feminisme dels incontrolats, que eren incontrolats perquè ja sabíem que estàvem fent, perquè no estan enquadrats, ni organitzats, ni manats per un estat, va ser molt més gran. De fet, la proporció hi ha d'unes 3 a 1, de 3 assassinats, a la Revolta Republicana n'hi ha un assassinat durant l'època franquista, per tant, a l'hora de posar un resultat a la taula, això trontolla, hi ha unes teories de revionisme que permeten fer algunes bombolles existents, elements de comparació, una va ser una repressió no orquestrada de l'Estat, l'altra va ser assignats legals perquè de l'equip de l'Estat tinguin una suport a la justícia. Doncs parlem d'aquesta suport a la justícia. Com funciona això? Com funciona la causa general? La causa general és una cosa que s'institueix des del franquisme per a perseguir, per a documentar i perseguir tots els estralls que els rojos han fet a la zona republicana. Quan s'alliberava el municipi, quan s'ocupava el municipi, juntament amb les tropes, entrava un instructor militar, un oficial, que se li havia donat la capacitat de convertir-se en jutge o en instructor,
i va arribar al municipi i començar a demanar informes de les noves autoritats. I informes orals, cal suposar, perquè quan llegeixes directament comença a fer entrevistes als familiars dels suposats màrtirs. Aquelles persones que han patit repressió, que han vist com el seu pare, el seu germà, algú de la família ha estat assassinat o ha desaparegut, perquè se'l van endur i no sap on està, aquesta gent se'ls pren declaració. Què se'ls pregunta? Vostè sap què va passar? No? Qui ho va fer? La pregunta inquisitiva és qui ho va fer. I es comença a redactar llistes. Llistes de persones acusades. A vegades per gent que no hi era en el moment en què allò succeïa. I que el que sap, i la gent ho explicita, i a l'acte hi surt, según me han contado, según se rumorea, no sé, fulanito, sotanito y mecanito. Doncs es comencen a confeccionar llistes. La cosa general no passa un cop. Aquests fiscals, aquesta fiscalitat, no passa un cop al poble. O sigui, cada 3 o 4 anys, entre el 38, 39 i el 43, 44, tornen a passar. Per què? Perquè aquelles llistes que es confeccionen, quan comencen a intentar portar aquella gent a la seva justícia, se n'adonen que la immensa majoria, una part pel front, perquè és ben jove, celebrada o no, i ha mort de la guerra, una altra part considerable ha fugit a França i no pensa tornar. És clar, que era una minoria. La nostra justícia no arribarà on hem d'arribar, perquè la justícia ha de ser exemplaritzada. Si torna a passar per incrementar aquestes llistes. Jo crec que el cap del municipi, que va ser presentat per índex de repressió, i tenim tristos rècords d'aquells que no vol ningú, que és Vilar de les Arts, hi ha tres passades de causa general. A la primera es fa una llista en 58 noms, a la segona la llista ja són 118, a la tercera són 158. I quan comences a repassar noms, a una hi havia el pare, a la segona hi havia el pare, l'oncle, a la tercera hi havia el mare, l'oncle, els tres fills que han quedat i els quatre nebots. És a dir, algú ha de pagar. Aquest algú ha de pagar a nivell català, i això és un document que està penjat a la xarxa, el poble descarregat, és un estudi meravellós que ha fet l'Arxiu Nacional de Catalunya, buidant i sistematitzant la documentació de consells de guerra que hi ha al Tribunal Militar Territorial III de Barcelona, que hi poden anar qualsevol, demanar qualsevol consell de guerra perquè es pot donar. I te'l serveixen i te'l deixen fotografiar. No et deixen fotocòpies, però pots fer fotos o prendre notes. Allí es conserven 75.000 expedients de consells de guerra celebrats o instruïts a Catalunya entre 1938 i 1945. Que es diu aviat 75.000. El document està molt bé, està bé a les xarxes, el podeu descarregar, i hi ha una anàlisi fantàstica de condemnes, de tota la informació que pot generar aquest tipus d'informes. Sobte una cosa, la meitat d'aquests expedients no van acabar en cap tipus de condemna. Perquè dins d'aquest sistema acusatori, aquest sistema de la teu en algú, perquè hem de acabar fent justícia, es va acabar instruint causa contra gent que no havia fet res. I afortunadament, malgrat que el règim va ser aterrador i molts dels seus protagonistes van ser veritables cochins que es van dedicar a això, va haver gent que tenia coneixement. I va veure que quan algú era innocent, tot i el delit que hi ha l'any 39, 40 o 41, per molt afecto que seas d'obrir la boca en contra de l'alcalde, del capellà i del cap de la Guàrdia Civil, va gent que va fer cartes, que va fer declaracions i quan anava a dir, no, és que aquest senyor, quan això passava, és que no estava al poble. O aquest senyor, aquella nit que l'acusa endevenat a no sé on, a la tàpia del cementiri, ha dit, bé, que si no hi era, perquè jo estava amagat a la seva casa. Perquè durant 3 mesos no va tenir amagat a la seva casa. Aquest senyor no havia fet res. I per tant, ens trobem que un 50% d'aquests expedients hi ha sobreseïment. El jutge va considerar després de la investigació que no hi havia causa probable, se'ls declara lliures, no se'ls culpa. L'altre 50 sí, va bé. I així que em permetré donar unes quantes xifres perquè entenguem coses. La repressió va ser brutal, hem parlat de 3.700 i pico executats a la província de Tarragona, però quan mirem les condemnes, la majoria de les condemnes, el 45% de les persones que van ser condemnades ho van ser a penes de 6 i 12 anys. Que era millor, si l'any de privació de llibertat, però no va tenir res de res, era millor. Un 24% ho va ser entre penes de 15 i 20 anys. I va dir que comença a baixar. Penes de mort, el 13,7. Cadena perpètua, l'11,9. I la resta, 1, 1,5, 2, penes de 30 anys, o penes molt menors. Hi ha un 1,8 que són
són condenats a perdre entre 6 mesos i un any. Què vull dir? Que el que hem estudiat més, allò ens hem centrat molt bé els treballadors en la primera etapa, perquè era urgent, era el cridaner, era el que calia comptabilitzar, i tenim molt clar, va ser la de les bases, els executats. Però en aquests executats hi ha milers de persones amb les quals el règim els va estroncar la vida. Es va tenir en presons, i fa, a vegades en veritables periples, de passar per 4, 5, 6 presons al llarg dels 5 o 6 anys que van estar empresonats, voltant per este d'Espanya en condicions de ser un rojo, per tant, llibertat absoluta per aquest maltracte i malvivir. I moltes d'aquesta gent, que és estudis que no tenim, van acabar morint a la presó. No sempre víctimes dels maltractaments dels guàrdies per malnutrició, per malalties, per detenció mèdica, per tota una sèrie de factors que influeixen. Estem parlant que casos que conec d'anar a buscar el fill ha fugit a França i ha mort el pare, un home de 62 anys, i condenar-lo a 20 anys de presó. Que si no, no sobreviuria a la presó, que és impossible. I per acabar, què va fer el règim? En què es va basar el règim? Per què se'ls condemna a aquesta gent en el 75% dels casos? Per rebel·lió militar o auxilio a la rebel·lió? Que és el paradigma, que no espera riure, espera plorar, del que va fer el règim i el clar que tenien cap a on anaven el mateix 18 de juliol. El mateix 18 de juliol del 36, el banc militar unifica tots els bancs que es van fer arreu, deixa claríssim que el govern legítim són ells, els rebels, i que aquells que s'oposaran el govern legítim seran considerats rebels. I per tant, en aplicació del codi militar que havia vigent l'any 36, que és el de 1890, i l'article 237, tot aquell que rebel·la contra el govern legítim és jutjat per consell de guerra, per rebel·lió militar o per auxili de rebel·lió. Què fa el règim? El dia 0, el minut 0, ja li pega la volta a la realitat i la posa en favor d'ell. I tota aquella gent que va ajudar a l'exèrcit de la República va ser executada o empresonada i perseguida per auxili a la rebel·lió. Gràcies. Moltes gràcies a tots per estar aquí avui i també que va molt de pena.